Bona nit i benvinguts al ple ordinari. El senyor Ernesto Torres no ens acompanyarà avui i bueno, per això ja procedim a començar. Primer punt de l'ordre del dia, ratificació del decret de canvi de data de la sessió. Algun comentari a fer a la proposta? No? Doncs passaríem a votacions. Sí, tinc un comentari a fer. Digui, digui. Jo li volia fer una pregunta al senyor secretari. Què té més vigència, que consti en acta, què té més vigència, un acord de ple o un decret d'alcaldia canviant el dia de ple? Bé, el decret d'alcaldia, en què es planteja un ajornament del ple, no? Doncs conté un apartat que és perquè ratifiqui aquest decret pel ple, pel propi ple. Sí, però Què té més vigència? L'acord de ple que es va prendre unànimament establint les reunions cada dos mesos, l'últim dimarts de mes, o el decret d'alcaldia canviant? Bueno, és que jo entenc que no és una qüestió de que es pugui comparar una vigència d'una cosa amb l'altra. L'acord de ple és vigent mentre no es modifiqui. Senyor secretari, si no ratifica aquest acord, què passaria amb el ple d'avui? Jo entenc que el ple es podria celebrar igualment. Doncs que consti en acta, però per lo que tinc entès, el que es va votar unànimament, és a dir, la periodicitat dels plens, preval sobre el decret d'alcaldia. Bueno, insisteixo que el decret, perquè es sotmet a ratificació del ple com a primer punt, en la comissió informativa també es va passar aquest mateix decret, no? I en principi es va tirar endavant i hagués hagut la possibilitat de celebrar un ple extraordinari en el cas que això no s'hagués pogut acceptar o no s'hagués pogut admetre, no? Però jo entenc que el que fem no és, diguem-ne, eludir una celebració d'un ple ordinari, sinó que el que es fa és posposar la seva celebració. Jo entenc que es pot fer. Al final el que es va decretar per ple, hi havia uns punts on es podia suspendre el ple per raó d'urgència. No és cap d'aquests punts perquè s'ha canviat el ple de dia. Simplement, vull dir, la gent està acostumada a que cada dos mesos, l'últim dimarts de mes, hi ha ple. Si poca gent ve al ple i a sobre, per voluntat de l'alcalde, es canvien els plens, encara vindrà menys gent al ple. Bueno, en el seu moment ja vaig exposar que jo mateix havia proposat a l'alcalde la possibilitat de posposar aquest ple, no? I en principi doncs així es va acceptar, no? Jo entenc que el que estem fent és simplement posposar. No estem, és a dir, és el ple que correspon en el període bimensual novembre-gener, que l'únic que fem és aplaçar-lo, però no, aplaçar-lo una setmana. L'acord de ple diu molt bé els casos on es pot aplaçar, i diu que si s'aplaça es pot moure endavant o endarrere, però sempre dins el mes que tocaria, és dir, el mes de gener, no el mes de febrer. Nosaltres ens abstindrem perquè si no ratifiquéssim aquest acord, la gent que avui ha vingut a ple se n'hauria d'anar a casa. I tampoc volem fer aquest lleig a la gent que ven aquí. Bueno, em sembla que el secretari ha dit que el ple es podria fer. Passem a votacions. Vots a favor? Abstencions? Molt bé. Següent, aprovació de les actes corresponents a la sessió extraordinària celebrada el dia 11 de novembre de 2014 i ordinària de 25 de novembre de 2014. Un comentari a fer a les actes? No? Sí, nosaltres volíem l'acte del 25 de novembre. Veiem que entre els assistents encara apareix la senyora Ruth Rosique i ens sembla que per aquelles dates la senyora Ruth Rosique ja no era regidora i el que era regidor era el senyor Jesús Becerra. Molt bé, deu haver sigut un fallo de transcripció. Doncs passaríem a votacions apuntant aquesta notació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? D'acord. Següent, aprovació conveni entre l'Ajuntament de Vidrés i el Servei Català de la Salut pel sosteniment de l'edifici destinat al consultori municipal d'assistència sanitària del sistema de sanitat pública a Vidreres. Si ho vol explicar-ho, senyor secretari. Es tracta del conveni pel qual l'Ajuntament de Vidreres cedeix l'espai on actualment està ubicat el consultori per un període de 10 anys
per tal que es presti el servei públic de salut a càrrec de CatSalut. Aleshores, com a contraprestació, el CatSalut es compromet a aportar aquest primer exercici, que és el 2014, perquè el conveni és 2014-2024, es compromet a aportar una quantitat com a compensació de les despeses que assumeix l'Ajuntament, que són la conservació i el manteniment, enteses doncs, com a subministraments, calefacció, enllumenat, neteja, etc. Senyor Gómez, algun comentari a fer a la proposta? Senyor Drubau? Senyor Sureda? Parlarà amb el senyor Becerra. Aviam, s'està aprovant un conveni celebrat entre el CatSalut i l'Ajuntament de Vidreres. En aquí, en el conveni, veig, és a dir, és la cessió de la gestió del CAP. En aquí es parla de, diu, l'atenció sanitària d'atenció primària, segons l'exposició de fets, parla de que es recull l'import, es recull la freqüència d'aquesta atenció sanitària, es recull la línia assistencial, es recull el sistema de facturació, és a dir, en principi s'hauria de determinar en aquest conveni tot el que és la gestió, com queda plasmada o no queda plasmada. Jo crec que si tenim oportunitat de fer un conveni i assentar-nos davant del CatSalut, ja que això només passa cada 10 anys, l'última vegada en principi va ser l'any 2004, ara estem al 2014 i venim de que fa 2 anys que ens han tret el servei d'urgències i no sabem si el CatSalut potser endavant no sabem si hi haurà més retallades, si farà que el CAP tingui un horari diferent, i d'aquesta manera jo trobo que en aquest conveni el que s'hauria d'haver ficat sobre la taula, més sapiguent que és un període de 10 anys, és establir pues, precisament el que es diu, no? La freqüència de la línia assistencial sobretot, establir clarament pues, horaris, quins mínims s'ha de complir en la gestió, etc., perquè no ens trobem de que d'aquí a 2 o 3 anys o d'aquí a un futur pues, el CatSalut determini que dins d'aquesta gestió que se li ha cedit, com no es va dir cap condició, pues, el CatSalut potser decideix que només farà servir de matins o només farà servir fins a les 6 de la tarda. Clar, jo trobo que estem perdent una gran oportunitat d'establir en un conveni pues, altres requisits com ha fet altres ajuntaments. No és pas d'això. Ells fan una proposta de conveni i l'únic que estem fent aquí és dir-li sí, amén, a el que vosaltres proposeu. Però no estem sentant-nos i negociant amb CatSalut intentant establir pues, bueno, les condicions mínimes que entenem que volem del nostre CAP. Bueno, en principi és un conveni de cessió d'espai. El servei és el que presta CatSalut, que és el servei d'assistència sanitària de cobertura pública. O sigui, per tant, és un servei de titularitat de la Generalitat i el presta sota el seu criteri, no?, de gestió. Això no, evidentment no sé si aquest conveni és l'instrument adequat per fer plantejaments, perquè és un simple conveni de cessió d'ús patrimonial, per tant, per un període concret que en definitiva doncs, hi havia un venciment ara d'un període anterior semblant de 10 anys, no? I a partir d'aquí doncs, el que s'estableix és unes obligacions de manteniment, conservació, bàsicament és això. No? Aquest instrument en si té aquesta finalitat, no? Això no vol dir que no n'hi pugui haver d'altres, no? D'altres àmbits. Però aquest és bàsicament de cessió d'espais, és patrimonial, que no té, diguem-ne, un contingut que va més enllà d'això. Sí, però llavors, és a dir, des de l'Ajuntament no es pot aprofitar aquest conveni per intentar establir pues, uns mínims d'horaris o uns mínims de servei? No, a veure. No dic, és que legalment sí que és possible establir-ho. Bé, jo, com ho he explicat al senyor secretari,
és un tema de cessió de l'espai, no de cessió d'utilització de les, o sigui, d'horaris i tot el que s'hi pugui dur a terme allà, és cessió de l'espai. Per tant, nosaltres el que anem a fer, com es va fer fa ara 10 anys, doncs és anar a cedir l'espai del CAP, doncs perquè el Servei Català de la Salut, doncs puguin ser ells els que puguin anar portant, doncs, aquest servei. És cessió de l'espai. O sigui, ni ficar horaris, ni establir horaris, ni establir d'altres coses. És cedir l'espai, com està fins ara, com s'ha fet des de fa molts anys. Bueno, però llavors mai es podrà dir per part de l'Ajuntament, encara que sigui el propi edifici de l'Ajuntament, mai es podrà establir o signar un conveni establint-li uns mínims al CatSalut. Hi ha ajuntaments que sí que s'estableixen uns mínims de servei i s'estableixen per conveni. Jo dic, aquí estem davant d'un conveni amb el CatSalut. Jo crec que es podria haver aprofitat o haver signat un altre conveni paral·lel. Són dues coses diferents. Per un costat tens la cessió d'un espai perquè puguin utilitzar l'espai des dels serveis de la Generalitat de Catalunya, del Departament de Salut, i per l'altre costat és una altra cosa que es pot parlar, és un altre tema que es pot parlar, doncs, amb la gent del Departament. Tot i així, doncs, ja s'hi ha anat parlant des de fa temps, pues, com s'ha fet amb el conseller Boi. Si a través d'un conveni li cediu la gestió d'un espai durant 10 anys, jo us dono molta sort, aviam si hi ha sort, en després de signat aquest conveni, aviam si volen comprometre's amb horaris i això. Però és que això són dos temes diferents, senyor Becerra, són dos temes diferents. És cedir l'espai, és com si nosaltres cedíssim aquest espai, doncs, amb una entitat de la Generalitat de Catalunya, doncs, perquè ho pogués utilitzar. És el mateix. Després ficar-li horaris. Doncs passem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Abstencions? Ha votat a favor, no? Sí. Lluís també. Passaríem al següent punt. Ratificació d'acords de la Junta de Govern Local de data 8 d'octubre de 2014 referent al conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Vidreres i l'Agència Catalana de l'Aigua sobre actuacions de manteniment i conservació de lleres públiques en trams urbans. Torrent de Serradell, el Rierol i Recla. Si vol explicar-ho, senyor secretari. Bé, els trams urbans de les lleres, el seu manteniment, la seva conservació és competència de l'Ajuntament. Això està previst en la llei que regula el Pla Hidrològic Nacional, precisament en una llei, diguem, estatal, i estableix aquesta obligació. Això no obsta que, per altra part, la pròpia normativa també fixa que l'administració superior col·laborarà amb els ajuntaments per tal que aquesta obligació es pugui realitzar efectivament i no sigui només un enunciat legal, no? En aquest sentit, l'administració de la Generalitat aporta, doncs, un 80% de la dotació d'aquest conveni i l'Ajuntament un 20%. I se centra, doncs, en els trams urbans que s'estableix en aquest conveni, que són el Torrent Serradell, el Rierol i el Recla. Hi ha partida pressupostària per fer front a la part que aporta l'Ajuntament i, en conseqüència, des d'un punt de vista jurídic i econòmic, no hi ha impediment perquè es pugui ratificar aquest acord. Algun comentari a fer, senyor Gómez? Algun comentari a fer? Algun comentari a fer? Sí, veiem que aquest acord, aquest decret, és data 8 d'octubre. Estem a mes de febrer. Han passat 4 plens i no ho sé, no sé la feina que hi ha, però penso que aquest punt podia haver passat molt abans. Després, m'agradaria saber si aquestes feines, senyor secretari, ja s'han pagat. Doncs això no li sabria dir en aquest moment, no li sabria dir. Val. Perquè si no ratifiqués l'acord, què passaria? Jo entenc que ja n'està en l'informe que s'incorpora a l'expedient, que el que estem fent aquí és una transferència d'activitat a una altra administració, no? Això, segons el Reglament d'Obres, Activitats i Serveis, article 303 i següents, comporta l'exigència de que sigui el ple municipal, amb un quòrum de majoria absoluta, precisament, el qui no ho aprovi. Si fos una altra activitat que no tingués aquesta condició de transferència, doncs ho podria aprovar la Junta de Govern local. El que va fer la Junta de Govern, per raons d'urgència en el seu moment,
i d'oportunitat va ser doncs, adoptar un acord i ara el que es proposa és que ho ratifiqui el ple. Evidentment, si no ho ratifiqués el ple no adquiriria eficàcia aquest acord. Clar, això podria comportar un problema si ja s'hagués fet efectiu el pagament a aquestes empreses, no? Val. Doncs el que sí que demanaríem és que s'agilitzi la feina i no es trigui 4 o 5 mesos a portar aquests acords, perquè al final tot va en detriment del pressupost municipal. També demanaríem que ja que es paga aquestes empreses, com van dir la comissió informativa, es vigili la feina que fan i que mirin de recollir tota la brossa que generen, perquè en cas d'inundacions o pluges fortes el problema pot ser encara més greu. Bueno, passem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Següent punt. Ratificació de la proposta de modificació dels estatuts dels Consells d'Iniciatives Locals per al Medi Ambient Silma de les Comarques Gironines. Si vol explicar la proposta, senyor secretari. És una proposta d'acord que pren causa de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que va introduir una sèrie de prescripcions per al que eren els consorcis de dret públic, com és el cas. No? S'han modificat els estatuts i fruit d'aquesta adaptació doncs, és la proposta que es porta avui en el ple. La proposta surt del mateix ens, s'ha traslladat aquí doncs, amb un detall suficient i entenc que doncs, és ajustada a dret i que per tant doncs, es pot aprovar. Un comentari fer la proposta, senyor Gómez, senyor Drouau, senyor Sureda? Cap comentari. Passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? I aprovada. Següent punt. Denominació nou espai municipal amb el nom Plaça del Forn. Si vol explicar-ho, senyor secretari. Bé, des del punt, partint de la base d'uns informes tècnics i en aquest cas d'un document, d'un títol públic que s'incorpora a l'expedient, el qual doncs, es va manifestar en el seu moment la voluntat d'una persona que va fer doncs, una donació d'espai que va determinar que es posés aquest nom amb aquest indret. Doncs es porta al ple, que és l'òrgan que li correspon per llei, doncs, fixar un nomenclàtor d'aquesta via pública com a Plaça del Forn. Està mirant el lloc on... Aquesta plaça estarà entre el carrer Les Heres i el carrer Barcelona, o sigui, el carrer de baixada a l'encreuament, i això no hi haurà cap mena de modificació ni de numeració ni de nom de cara a les cases que viuen tant al carrer Barcelona com al carrer Les Heres. Serà una cosa més de tenir aquell espai, doncs el nombrem i ja està. Senyor Gómez, algun comentari a fer la proposta? Senyor Drouau? Sí, nosaltres vam dir que votaríem a favor d'aquesta aprovació sempre i quan s'ajustés en els carrers, és a dir, que ni el carrer de les Heres ni el carrer Barcelona canvi la numeració i per tant s'ajusta al que havíem acordat i per tant el nostre vot serà favorable. Molt bé. Senyor Sureda? Res a dir. Doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? El següent punt és denominació carrer amb el nom carrer Reclà. Si vol explicar-ho, senyor secretari. Bé, és una proposta semblant a l'anterior. En el document que es va presentar a la comissió informativa es presentava com a passatge Reclà. Com a resultat de la comissió informativa es va decidir que en lloc de passatge fos carrer Reclà i com a tal doncs, és aprovar aquesta denominació. Vam consultar-ho amb els dos veïns que estarien en allà i va ser el nom doncs, que ells van prendre la decisió. En un primer moment nosaltres havíem dit passatge, però a partir de la comissió informativa doncs, ens van comentar que passatge no era la paraula exacta, sinó que era carrer, el fet que hi hagués una circulació de vehicles en allà, i van fer aquest petit canvi.
Algun comentari a fer, senyor Gómez? Senyor Trobau, algun comentari? Efectivament, nosaltres vam fer l'aportació de carrer, ja que no s'ajustava a la definició de passatge. El passatge quedava, s'entén que és la limitació peatonal i en aquest cas hi ha circulació de trànsit i per això vam fer aquesta aportació. Hem vist que s'ha recollit i per tant votarem favorablement. Senyor Sobredo, algun comentari a fer? Res a dir. Doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Quedaria aprovada. Següent punt. Reglament que reguli la creació i funcionament del Registre Municipal d'Entitats de Vidreres. Si ho vol explicar-ho, senyor secretari. Bé, és una proposta d'acord que es fonamenta en la Llei Municipal de Catalunya que estableix que els municipis han d'establir un registre d'associacions propi en el qual s'han d'inscriure totes les entitats i associacions constituïdes per a la defensa dels interessos generals o sectorials dels veïns. És la proposta que en base d'aquesta disposició doncs, es presenta en el ple, és un tema, diguem, que ja fa temps que s'està, diguem, treballant o que s'està pensant i que, bueno, finalment va passar al vestibular de la comissió informativa i ara es porta en el ple, no? La reglamentació consisteix bàsicament en tenir un registre de totes les entitats, enteses com a tals, no només les associacions de veïns o entitats, sinó també partits polítics, seccions locals de partits o d'entitats, diguem, d'àmbit més ampli. És a dir, en un sentit ampli, no? El concepte d'entitat. A partir d'aquí, doncs, totes aquestes entitats tindran la consideració d'interès municipal i podran accedir, doncs, als beneficis que hi ha en aquests moments el reglament orgànic estableix i que en aquest reglament es despleguen, no? Bàsicament, doncs, pel que respecta a espais, sessions gratuïtes d'espais, subvencions del ple municipal o de l'Ajuntament, etc. El que és més important és mantenir actualitzada doncs, una base de dades amb les dades actualitzades jurídicament de les entitats, càrrecs, presidents, nomenaments, pressupostos, etc. No? Que això és el que dona, diguem, una seguretat jurídica en el moment que l'Ajuntament es relacioni amb aquestes entitats a través de convenis de col·laboració o acords de concessió d'ajuts o d'espais. Un comentari a fer, senyor Gómez? Senyor Trobau? Bé, Vidreres té una característica peculiar, com alguns municipis, que tenim un teixit associatiu molt important i per tant és clau que hi hagi un registre, un sistema, un reglament específic per aquest cas. Com ha dit el senyor secretari, porten mesos treballant, el que potser lamentem és que no s'hagi personalitzat excessivament en el municipi, ja que és el mateix reglament que hi ha a Calella i Manlleu, no s'ha personalitzat en cap moment en el municipi de Vidreres. Nosaltres votarem a favor perquè és necessari, però demanaríem que de cara a futurs nous reglaments o altres no hi hagi un plagi directe d'altres administracions i s'adapti a les necessitats pròpies del municipi. Molt bé. Comentar-li que això és una cosa que van fer els serveis tècnics municipals, que van estar-hi treballant i que en principi s'hauria hagut d'adaptar doncs, amb les necessitats del municipi de Vidreres. Bueno. Senyor Sureda? Sí, nosaltres creiem que és una bona eina, però ens abstindrem perquè aquesta proposta fa molt de temps que està sobre la taula i durant aquest període de temps hi han hagut moltes entitats al poble que no han pogut regularitzar la seva situació. Bé, potser hi haurà hagut algunes entitats doncs, que no hauran pogut regularitzar, com vostè ha dit, però això no ha significat que no hagin pogut exercir com a entitats passant. Si em permet, va haver-hi un cas fa 3 anys d'unes persones que ara ja no són aquí que van voler regularitzar la seva entitat i se'ls va posar tots els impediments que va haver-hi perquè no ho poguessin fer. Poder l'entitat que es volia regularitzar no hi havia membres del poble de Vidreres, que és una altra cosa. Per tant, sembla, passem a votacions. Em sembla que aquella gent estava censada al poble. Poder no. Em sembla, si no recordo malament, que era gent que no estava censada al municipi de Vidreres i eren de fora. Per tant, les entitats entenem que si hi ha d'haver-hi algú que es pugui acollir doncs, a les aportacions que puguin fer, es puguin fer des de l'Ajuntament, doncs, que hagi de ser gent que sigui del municipi de Vidreres i no de fora. Això no treu que s'hagin estat 3 anys entitats de nova creació que no han pogut regularitzar la seva situació. Però, com li he dit, senyor Sureda, han pogut anar fent les seves tasques com a entitats. Per tant, això no els hi ha minvat el seu funcionament
Hi ha diversos exemples d'entitats que s'hagin pogut crear i que se'ls ha anat ajudant. Passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Val. El següent punt és donar compte de l'informe d'avaluació del compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària de la regla de la despesa i límit de deute corresponent al quart trimestre de 2014. Això que anem fent un cop cada trimestre. Si vol explicar-ho, senyor secretari. És una obligació legal trimestralment presentar a l'administració de l'Estat, al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, una avaluació del compliment dels objectius d'estabilitat i de la regla de la despesa. L'objectiu d'estabilitat mesura, diguem, l'equilibri pressupostari a nivell de despeses i ingressos no financers. I la regla de la despesa mesura el compliment de l'índex que marca l'administració estatal en quant a creixement de la despesa d'un any amb un altre. No? Es verifica aquí trimestralment. A més, també es presenta aquí l'informe sobre compliment de la llei de morositat i també el que respecta a el que és el compliment de l'objectiu del deute. No? En un principi, doncs, en aquest trimestre últim de l'any, es pot acreditar que l'Ajuntament de Vidreres, doncs, malgrat en el seu moment, o potser diguem degut a que es va aprovar un pla econòmic financer i de reequilibri, doncs s'ha pogut donar compliment, estem a l'espera que es verifiqui en el moment de la liquidació pressupostària, però en aquests moments i es pot afirmar doncs, que aquests objectius s'han complert, no? Amb la qual el pla econòmic financer doncs, ha complert d'alguna manera els seus objectius que es va fixar i que es van acordar en aquest mateix ple. L'acord és de donar-se per assabentat, no és que s'hagi de votar res, simplement és donar compte i el ple doncs, que es manifesti com assabentat. Molt bé. Cop assabentat, passaríem al punt número 10, moció de declaració de responsabilitat pel 9N. Si us sembla, llegiríem la moció. Els dies previs a la celebració de la jornada del 9N, organitzacions d'ultradreta van interposar querelles contra el president de la Generalitat, a la mesa del Parlament i alguns membres del govern. Igualment, el fiscal general de l'Estat, Eduardo Torres Dulce, en diverses declaracions va manifestar la intenció d'interposar una querella contra el president de la Generalitat i alguns membres del govern si no s'aturava l'organització del 9N, tot i que finalment no la va interposar. Passat el 9N i en la mateixa línia, el fiscal general ha pressionat la Fiscalia de Catalunya perquè interposés una querella. Enmig de tot això, la presidenta del PP de Catalunya, en unes declaracions difoses pels mitjans de comunicació, va donar a entendre que la Fiscalia actuava el seu dictat, cosa que posa en entredit la necessitat i obligada separació de poders en un estat de dret. A tot això, en una reunió celebrada el 18 de novembre, els fiscals de Catalunya van decidir per unanimitat no interposar aquesta querella, atès que entenien que no es donaven les raons jurídiques que ho motivessin. Lluny de renunciar a les seves pretensions, el fiscal general va reunir la Junta de Fiscals de la Sala, òrgan consultiu de la Fiscalia, per justificar la seva decisió i acabar interposant una querella contra el president de la Generalitat, Artur Mas, la vicepresidenta del govern, Joan Ortega, i a la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, per la presumpta comissió de delictes de desobediència, prevaricació, malversació i usurpació de funcions. És evident que ens trobem davant d'una declaració persecució política per part del govern de l'Estat a través del seu braç executor. En aquest cas, la Fiscalia, en una clara instrumentalització de l'Estat de dret al marge de qualsevol raó jurídica. La jornada de participació del dia 9N va ser possible gràcies als més de 40.000 voluntaris que van destinar unes hores del seu temps a fer-la possible i, per tant, l'èxit es deu a la ciutadania que, com en anteriors ocasions, s'ha mobilitzat a favor de la llibertat del país. També va ser possible gràcies a la col·laboració d'alcaldes i regidors que van destinar aquestes hores i que amb la seva complicitat van facilitar infraestructures tècniques per celebrar la jornada de participació del dia 9 de novembre. La querella contra els membres del govern és representativa, ja que davant la impossibilitat i la irracionalitat de presentar-la contra tots els voluntaris, la Fiscalia General es dirigeix contra els membres del govern. A la vista dels fets i per aclarir qui són els autèntics responsables de la celebració de la jornada, cal que aquests siguin coneguts a través de la seva declaració en seu judicial. Vist el dictamen favorable a la moció emès per la Comissió Informativa Única, sessió celebrada el dia 27 de gener del 2015, per tot l'abans exposat, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Acord.
Primer, que els regidors que votem a favor de la present moció van participar activament en la celebració de la jornada del 9N i per tant assumim totes les responsabilitats que se'n puguin derivar i admetem ser coautors de les accions que s'imputin al president de la Generalitat i altres membres del govern, derivades de l'organització i execució del citat procés democràtic. Segon, comunicar aquest acord a la Fiscalia de Catalunya, als efectes corresponents i al govern de la Generalitat de Catalunya. Senyor Gómez, si vol fer algun comentari. Senyor Adrobau. Bé, no podem entendre com en un estat que es diu democràtic impedeix el vot dels seus ciutadans i per tant a títol individual ja ens vam autoinculpar davant del jutge donant suport al president i tots els encausats i com a regidors farem el mateix en aquest ple. Molt bé. Senyor Sureda. Cap comentari. Ens passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? D'acord. I ara passaríem a l'últim punt del dia, que és moció de suport a la iniciativa legislativa popular presentada per la plataforma d'afectats per la hipoteca de Vidreres i altres associacions. Si és tan amable, senyor Francisco Martín, a pujar a explicar la moció. De tots els partits polítics de l'Ajuntament de Vidreres, de suport a la iniciativa popular que presenta l'Observatori d'Est, les plataformes d'afectats per la hipoteca de Catalunya i l'Aliança contra la Pobresa Energètica de Mesures Urgents per fer front a l'emergència habitacional i a la pobresa energètica per petició de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Vidreres. Exposició de motius. Catalunya és una de les comunitats autònomes més afectades per la crisi econòmica. Segons l'Institut Estadístic de Catalunya, 100.000 llars tenen tots els seus membres a l'atur, de les quals 95.000 no perceben cap ingrés. Aquesta situació d'emergència social és especialment greu en l'àmbit de l'habitatge. El sobreendeutament hipotecari, de fet, és una de les problemàtiques més comunes. Catalunya s'ha convertit en una de les comunitats autònomes amb major nombre d'execucions hipotecàries i de desnonaments. Segons dades del Consell General de Poder Judicial, entre el 2008 i el 2013 es van iniciar 98.040 procediments d'execucions hipotecàries. En molts casos, aquests procediments comporten no només la pèrdua de l'habitatge habitual, sinó també l'adquisició d'un deute exorbitant amb les entitats financeres. A la problemàtica de les execucions hipotecàries s'hi afegeixen les dificultats per fer front al pagament del lloguer. Segons dades judicials, l'any 2013, un 67% dels 16.008 desnonaments que es van produir a Catalunya van estar relacionats amb l'impagament del lloguer. Aquest panorama de vulnerabilitat habitacional es veu agreujat per l'existència d'un mercat privat de lloguer escàs, car i altament especulatiu i per la manca d'un parc d'habitatge social que permeti reallotjar les famílies afectades. Segons la Conselleria de Territori i Sostenibilitat, els habitatges de lloguer social no arriben als 30.000, un 1% del parc habitacional, però el 18% de què disposen els països de l'entorn de l'Ibor. L'exigua proposta d'habitatges econòmicament accessibles contrasta amb els 448.356 pisos del parc, 13% del parc, que segons l'Institut Nacional d'Estadística es concentren a Catalunya. En aquest context, no és d'estranyar que cada cop siguin més nombroses les ocupacions de pisos buits per part de les famílies incapaces de fer front al pagament de l'habitatge. Alhora, resulta alarmant el creixement de la pobresa energètica, entesa com la dificultat per fer front a les factures de subministraments bàsics d'electricitat, gas i aigua. Els preus d'accés d'aquests subministraments s'han tornat inassequibles per a la població. Des de 2008, la llum ha pujat un 60% i l'aigua un 66%. El síndic de Greuges, a l'informe sobre la pobresa energètica a Catalunya d'octubre de 2013, documenta els impactes socials, sanitaris i mediambientals de la pobresa energètica i denuncia el sobreesforç que implica l'acumulació de deutes vinculats al pagament de factures de la llar. El mateix informe recorda que segons l'enquesta de condicions de vida corresponent al 2011, a Catalunya hi ha 193.000 llars, un 6,9% del total, que no poden assumir la despesa de mantenir l'habitatge en la temperatura adequada. Segons dades de l'Associació Espanyola de Ciències Ambientals, només a l'àrea metropolitana de Barcelona s'ha passat de 17.359 expedients de suspensió de subministrament d'aigua el 2011 a 72.039 el 2012. Les dificultats per fer front al pagament de l'habitatge i la pobresa energètica suposen fins i tot la pèrdua de vides humanes.
El creixement d'aquesta situació d'emergència social i l'escassetat dels ajuts que reben les persones afectades contrasten amb els ingents beneficis obtinguts per entitats financeres i empreses de subministraments. Les cinc entitats financeres més grans de l'estat espanyol, Santander, BBV, CaixaBank, Popular i Sabadell, van tancar el 2013 amb un benefici de 7.674 milions. Cal recordar igualment que des que va començar la crisi, les administracions públiques han transferit al voltant de 165.000 milions d'euros a les entitats financeres. L'informe d'emergència habitacional en l'estat espanyol de l'Observatori DES i la PA mostrava com algunes de les entitats que més desnonen són precisament les que han concentrat la major part d'ajudes públiques. La Conselleria de Territori i Sostenibilitat ha xifrat en 80.000 els països buits nous a estrenar que resten buits a Catalunya. Aquest diagnòstic es pot estendre també a les empreses de subministrament energètic. Durant els tres primers trimestres del 2013, l'oligopoli elèctric que opera a l'estat espanyol, Endesa, Gas Natural, Fenosa, Iberdrola, E.ON Espanya i EDP, va obtenir 7.638 milions d'euros de benefici, el doble que el de les elèctriques europees. Només Endesa, principal empresa distribuïdora de la llum a Catalunya, va declarar 1.879 milions d'euros de benefici l'any 2013. La manca de satisfacció de necessitats habitacionals i energètiques bàsiques contradiu nombrosos compromisos internacionals assumits pel Regne d'Espanya i per la Generalitat de Catalunya. La Declaració Universal dels Drets Humans i el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, a l'article 11, reconeix el dret de tothom a un nivell de vida adequat per ell i per la seva família, incloent-hi l'alimentació, el vestit i l'habitatge, i una millora contínua de condicions d'existència. Segons l'Observació General número 4 del Comitè dels Drets Econòmics, Socials i Culturals de Nacions Unides, el contingut del dret a l'habitatge comprèn l'accés permanent a recursos naturals i comuns, aigua potable, energia per la cuina, la calefacció i la llum. De fet, el dret a l'aigua i al sanejament es troba reconegut a l'Observació General número 15. L'Observació General número 7, per la seva banda, incorpora com a contingut el dret a l'habitatge a la protecció contra els desnonaments forçosos i l'obligació de que els poders públics garanteixin el reallotjament adequat de les persones sense recursos que es vegin afectades per un desnonament. Aquests continguts generen diferents tipus d'obligacions per a les administracions públiques. En primer lloc, han de fer tots els esforços fins al màxim de recursos disponibles per satisfer-los, atorgant prioritat al col·lectiu més vulnerable. En segon terme, han d'assegurar-los no només davant de l'administració, sinó també front a abusos provinents de particulars. Molts d'aquests drets i d'aquestes obligacions es troben recollits també a la Constitució Espanyola i a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. L'article 47 de la Constitució Espanyola reconeix el dret a un habitatge digne. Deriva de l'obligació dels poders públics d'impedir l'especulació. Junt al deure de combatre l'especulació, els poders públics han de garantir que el dret a propietat no s'exerceixi de manera dissocial. Article 33. I subordina tota la riquesa, sigui quina sigui la titularitat de l'interès general. Aquesta obligació és especialment rellevant tractant-se d'entitats financeres i empreses que presten serveis econòmics d'interès general, sobretot quan han estat beneficiaris d'ajuts i subvencions públiques. També l'article 5 de l'Estatut de l'Autonomia de Catalunya disposa que totes les persones tenen dret a viure lliures de situacions d'explotació i maltractaments, com les de facto comporten la manca d'un habitatge digne, el sobreendeutament o la impossibilitat d'accés a subministraments bàsics d'aigua, llum i gas. L'article 30, de fet, determina que totes les persones tenen dret a accedir en condicions d'igualtat als serveis d'interès general. Per la seva banda, i a l'igual que el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, l'article 42.3 de l'Estatut obliga els poders públics a vetllar per la dignitat, la seguretat i la protecció integral de les persones, especialment de les més vulnerables. Ja en el marc de la legislació econòmica, la protecció del dret a l'habitatge i l'obligació de dedicar a usos anòmals, incloent l'habitatge buit, està contemplada la llei 18 del 2007 de 28 de desembre del dret a l'habitatge. L'article 4 d'aquesta llei, de fet, determina que el conjunt d'activitats vinculades amb els proveïments d'habitatges destinats a polítiques socials es configuri com un servei d'interès general per assegurar un habitatge digne i adequat per a tots els ciutadans. La llei 22/2010, de 20 de juliol, del Codi de Consum de Catalunya, fa el mateix en relació als subministraments bàsics als seus articles 250 i 252. El ple d'aquest ajuntament, considerant que el nostre municipi de Vidrera es donen unes condicions d'emergència habitacional igual de greu, quan no pitjors als col·lectius més vulnerables,
va aprovar el 29 de gener 2013 una moció per declarar vidreres lliure de desnonaments i en defensa activa del dret a l'habitatge. Igualment, el dia 28 de gener 2014, el ple també va aprovar una moció per a l'exempció d'immobles dels immobles permanentment desocupats, propietat d'entitats financeres i altres grans empreses. Així mateix, el dia NOX, article 1, mesures contra el sobreendeutament de persones consumidores relacionat amb l'habitatge habitual. Les mesures contemplades en aquest article tenen per objecte establir mecanismes destinats a resoldre el sobreendeutament de les persones físiques i les famílies, en especial els deutes derivats de l'habitatge habitual. Mitjançant la regulació d'un procediment extrajudicial i, si escau, la d'un procediment judicial, per tal de donar solució a la situació de sobreendeutament en què es trobi la persona física consumidora per causes sobrevingudes. Aquesta previsió es basa en el text que el dret de les persones consumidores té caràcter de dret bàsic i és objecte d'una especial protecció, conforme preveu l'article 121 de la llei 22/2010 de 20 de juliol, reguladora del Codi de Consum de Catalunya. Aquests procediments es regularan si es prejudici o que estableix la legislació hipotecària i concursal. A l'article de la present llei, ostentarà la condició de consumidors les persones físiques que reuneixen les condicions previstes a l'article 111.2a de la llei 22/2010 de 20 de juliol del Codi de Consum de Catalunya. Les persones físiques consumidores que es trobin o es puguin trobar en una situació d'insolvència derivada del pagament de l'habitatge poden iniciar els procediments regulats. Aquests procediments seran aplicables a totes les persones físiques residents a Catalunya. La persona consumidora o qualsevol dels creditors podrà sol·licitar un procediment extrajudicial per la resolució de situacions de sobreendeutament derivades d'una relació de consum. Aquest es gestionarà per les comissions de sobreendeutament subjectes al procediment administratiu, amb àmplies facultats de decisió atorgades, incloent la capacitat d'establir un pla de pagament sota reestructuració del deute i subjectes a la revisió del jutge competent. Regularà reglamentàriament en el termini de 3 mesos el procediment i el funcionament de les comissions de sobreendeutament. El deutor no podrà sol·licitar la intervenció de la comissió de sobreendeutament si es troba immers en un procediment judicial concursal. Així mateix, l'inici a posteriori d'un procediment d'aquesta naturalesa haurà de ser comunicat a la comissió que acordarà la finalització del procediment iniciat davant d'ella. En el supòsit que no s'arribi a un acord per la via extrajudicial, s'iniciarà un procediment judicial simplificat en el que es buscaran les fórmules adequades per a la satisfacció dels deutes. Aquest procediment judicial simplificat s'iniciarà per la persona física consumidora, que aportarà informació completa sobre actiu i passiu, així com una proposta de pla de pagaments. El jutge, analitzades les circumstàncies del sobreendeutament de la persona física consumidora, la seva bona fe i les raons per les quals el procediment prejudicial no es va finalitzar amb l'acord, i el pla de pagament presentat, podrà instar de nou un acord. En cas que no s'assoleixi d'acord, si en el termini de 2 anys no s'han pogut satisfer els deutes ni s'ha acordat un pla de pagament, s'iniciarà la liquidació dels actius per fer front als deutes. Aquesta liquidació tindrà una durada màxima d'un any i un cop finalitzada el jutge acordarà la cancel·lació del passiu no satisfet. Article 2. Mesures per evitar els desnonaments que puguin conduir a una situació de manca d'habitatge. Les persones amb unitats familiars que, tot i aconseguir la dació en pagament, continuen en una situació de vulnerabilitat, es podran acollir a lloguer forçós de l'habitatge executat durant un mínim de 3 anys. Les persones amb unitats familiars en situació de vulnerabilitat que no puguin fer front al pagament de lloguer podran acollir-se a lloguer forçós d'habitatge per un mínim de 3 anys, quan aquest sigui propietat de persones jurídiques amb les seves diferents formes, en especial entitats financeres i filials immobiliàries. Fons voltors, entitats de gestió d'actius, inclosos els procediments de reestructuració bancària i entitats immobiliàries. Les persones unides familiars en situació de vulnerabilitat que no puguin fer front al pagament de lloguer d'entitats propietat de persones físiques gaudiran dels ajuts que evitin el desallotjament. Per últim, 4, les administracions públiques es comprometran en qualsevol cas a garantir el reallotjament a la part de les persones en situació de vulnerabilitat per poder fer efectiu el desnonament. Article 3, mesures per evitar la pobresa unida a la situació d'exclusió habitacional. Les administracions públiques hauran de garantir el dret a l'accés de subministraments bàsics d'aigua, llum i gas de les persones en situació de vulnerabilitat mentre duri aquesta situació com a mínim durant 3 anys. Com a principi de precaució s'establirà un protocol obligat de comunicació i intervenció prèvia dels serveis socials per tal d'aplicar els ajuts necessaris per evitar el dret de subministrament.
en cas que l'impagament sigui per manca de recursos econòmics de les famílies afectades. Les administracions públiques establiran els acords o convenis necessaris amb les companyies de subministrament d'aigua potable, de gas i d'electricitat, per tal d'establir línies d'ajut o descomptes molt significatius en el cost dels consums mínims de les persones en situació de vulnerabilitat. Article 4. Mesures per garantir la funció social de la propietat i impulsar la creació d'habitatges assequibles. L'administració decretarà lloguer forçós a persones o unitats familiars en situació de vulnerabilitat durant un mínim de 60 dels habitatges en mans d'entitats financeres i agències associades, fons d'inversió i entitats de gestió d'actius que romanguin en desús o infrautilitzats de manera injustificada durant 2 anys. Aquest procediment s'aplicarà de forma preferent a les entitats financeres i de gestió d'actius que hagin rebut ajuts públics. Article 5. Despeses destinades a l'habitatge. La Generalitat garantirà que en els supòsits contemplats als articles 2, 3 i 4 de les despeses en matèria d'habitatge i de subministres bàsics no podran comportar més d'un 30% dels ingressos familiars disponibles. Per tot això, el grup municipal de tots els partits polítics de l'Ajuntament de Vidreres, sota signant la petició de la plataforma afectada per la biblioteca de Vidrera, proposa al ple de la corporació els acords següents. 1. Ratificar els compromisos presos per aquest ple en les mocions anteriorment citades per fer front a l'emergència habitacional i a la pobresa energètica. 2. Donar suport a la proposta d'iniciativa legislativa popular per fer front a l'emergència habitacional i a la pobresa energètica presentada al Parlament de Catalunya per l'Observatori DES, les plataformes d'afectats per la Biblioteca de Catalunya i l'Aliança contra la Pobresa Energètica. 3. Habilitar els espais municipals i oferir els mitjans materials necessaris per facilitar la recollida de signatures de la ILP. I 4. Convocar la taula municipal sobre la pobresa energètica i la taula d'habitatge per proposar l'organització d'actes i accions de difusió i suport a la ILP. Francisco, no sé si vols dir alguna cosa. Doncs, el que vulguis. No creo que incluya ya la votación, pero en fin. No. Bueno, buenas noches a todos y gracias por escuchar. Tener un poquito de paciencia, va a ser muy corto. Esta noche volvemos a pedir de nuevo a los políticos del Ayuntamiento de Vidreras que nos den apoyo y presentamos desde la Pala de Cataluña la iniciativa legislativa popular de medidas urgentes para hacer frente a la emergencia habitacional y a la pobreza energética. Para aquellas personas que venís por primera vez al pleno y para aquellas que no conocéis quiénes somos o quién es la PAN, os diré muy brevemente lo que es. La Plataforma de Afectados por la Hipoteca es una asociación y movimiento social que luchamos y trabajamos por el derecho a la vivienda. La PAN nació en febrero del 2009 en Barcelona y ahora ya estamos presentes en toda la geografía de España. La plataforma surge de un marco de la crisis inmobiliaria española 2008-2013, que ya estamos en el 2015 y sigue peor todavía, que fue desencadenada por la burbuja inmobiliaria y de las posteriores protestas del 2011 y 2012. La plataforma agrupa a personas con dificultades para pagar la hipoteca que se encuentran en proceso de ejecución hipotecaria y personas solidarias con esta misma problemática. Nos definimos como un grupo de personas apartidistas que trabajamos y luchamos junto a aquellas personas hipotecadas y que por motivos como la corrupción y avaricia de acumular riqueza sin ningún tipo de escrúpulos, tanto políticos como económicos, entre el mundo financiero y los gobiernos, tanto socialistas como populares y convergentes. Véase todos los casos de corrupción bancaria que existen hoy día en España. La complacencia del gobierno de turno, que cayó ante monumental escándalo siguiendo los sucesivos gobiernos tanto a nivel nacional como catalán, pues que son quienes nos han llevado a esta situación. Pues esto no es una crisis, esto es una gran estafa.
ve así la burbuja inmobiliaria promovida por, tanto por los políticos como por la banca, cada uno en su parcela que le corresponde. La gran estafa de la hipoteca, llena de cláusulas abusivas, demostradas por el Tribunal Europeo de Justicia, con varias sentencias contra el Gobierno de España que por no ajustarse a la ley europea, véase la ley 993, a la ley europea y a la cual el Gobierno español hace caso omiso a las sentencias europeas. Y así, y si a todo lo anterior le sumamos la manipulación de los tipos de interés aplicados a las hipotecas, el aumento desorbitado de los suministros básicos como luz, agua, gas, con varias subidas de recibo en más del 60% en los, entre los años 2008 y 2013, más el paro, todo ello nos lleva a la conclusión que esto no es una crisis, que vuelvo a decir, esto es una gran estafa, consentida y propiciada por los diferentes gobiernos de este país. Por todo ello, la paz, solo le queda la ILP para pedir al gobierno que cambie las leyes injustas, que solo benefician al poderoso y hunde y pisotea a la clase trabajadora. Ejemplo de la corrupción de este país son todos los casos destapados y que actualmente en fase de instrucción en los juzgados de todos los políticos y banqueros que están acusados de todos esos delitos. Como... La paz se considera un movimiento horizontal, pacifista, asambleario o partidista y gratuito. Se reúne para, de manera asamblearia para exponer los distintos casos de los afectados, ofrecer asesoramiento y ayuda mutua para encontrar apoyos tanto prácticos como emocionales. La plataforma realizamos acciones de desobediencia civil y de resistencia pasiva ante las ejecuciones y notificaciones de desahucios realizados, realizando concentraciones ante la puerta de la casa de los afectados, impidiendo el paso de los agentes judiciales. Esta campaña se inició en noviembre del 2010 y en julio del 2014 ya habíamos parado 1.135 desahucios a lo largo de todo este estado. Cosa que no se ha conseguido con los decretos leyes del señor de Guindos, llamado el Código de Buenas Prácticas, que solamente ha podido solucionar 3.000 casos en todo el territorio español con toda la ley que tiene encima. Y simplemente informaros que aquí en Vidreras tenemos un punto de información todos los jueves de 10 a 12 en el Centro Cívico. Y las asambleas de la plataforma que se realizan en Minera las hacemos en Canchiberta todos los miércoles de 18 a 21. Toda persona que conozca o esté sumergida o inmersa en este proceso y en esta problemática, las puertas de la plataforma las tiene abiertas para siempre y cuando quiera. Muy bien. Comentar i fer la proposta, senyor Gómez. Senyor Trobau. Sí. Primer de tot, agrair la tasca que està realitzant la PA a nivell nacional i sobretot a nivell de Vidreres, i el que veiem és que necessitem unes eines d'estat més urgents per poder solucionar tots els dèficits, mancances que pateix la nostra societat. A nivell de la Generalitat s'han intentat fer actuacions, però a nivell de l'Estat sempre s'han aturat des de la llei de pobresa energètica, que s'està tombant contínuament, i el que reclama la societat és un canvi en tot això, i per tant donarem suport a totes aquestes accions que ells demanen. Senyor Sureda. Bueno, dic que estem totalment d'acord amb aquesta proposta de la PA i que dintre del que puguem donarem sempre suport a aquesta gent. I després nosaltres també el mateix, que estem d'acord amb la proposta que vosaltres heu presentat. Vull dir, ja sabeu que el suport el teniu amb moltes de les coses que aneu sol·licitant. Doncs nosaltres estem allà per donar-vos un cop de mà i davant de les necessitats doncs, que hi pot haver-hi en el municipi, també doncs, des de l'Ajuntament el que vam fer va ser moure'ns, anar a l'Agència de l'Habitatge i crear doncs, la primera oficina Ofideute de la Generalitat de Catalunya aquí a Vidreres. Val? Per mirar d'ajudar doncs, aquella gent que també ho necessiti pel costat de l'Ajuntament. Passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Quedaria aprovada. Molt bé, ara passaríem...
formació d'alcaldia i pregs i preguntes. Senyor Gómez, pregs i preguntes. Referent a informació de l'alcaldia, entenc que és la relació de decrets que hi ha. M'agradaria, perquè bueno, els hem estat repassant, perquè no se'ns digui que no anem a l'Ajuntament a mirar els expedients, hem estat repassant els decrets i m'agradaria que el senyor secretari ens reproduís el decret 441-2014. No ho teniu. Bueno, era referent, em sembla que era referent a una requalificació d'un lloc de treball. La meva pregunta és si aquesta requalificació no hauria de passar per ple. Així és. És un decret que en el seu moment s'haurà de sotmetre a la ratificació del ple per la via de la proposta de modificació de la relació de llocs de treball que ja es va sotmetre a la comissió informativa i que fou retirat d'aquest punt, si mal no recordo, perquè el senyor alcalde s'ho volia estudiar millor i introduir potser alguna modificació. Va retirar de l'ordre del dia aquella proposta, contenia ja un acord concret de ratificació d'aquest decret, perquè en el decret hi consta que es ratificarà a través de la proposta que es porti al ple modificant la relació de llocs de treball, precisament. El que passa que això no obsta que es doni compte d'aquest decret en el ple. Donar compte, que no significa ratificar. Vale. És diferent. I no sé si em podrà reproduir després els decrets 431/2014 i 28/2015, on te parla d'un complement de productivitat a treballadors de l'Ajuntament. Lamento ara no tenir-lo aquí a mà, aquest decret. No sé si heu la vista, es refereix a algun funcionari concret? Bueno, no diré el nom, però es refereix a dos treballadors de l'Ajuntament. El que m'agradaria saber, perquè bueno, se sapigués, és de quan és aquest complement de productivitat. Que ara no ho recordo, si no sé la persona concreta que refereix. I el senyor alcalde m'ho pot dir, ja que va firmar ja el decret? No sé, no li sabria dir amb exactitud. Bueno, doncs em sembla recordar que és un complement de productivitat d'uns 500 euros. Mensuals. És a dir, a l'any estem parlant de 6.000 euros que es puja el sou d'un treballador. Nosaltres trobem una mica aberrant que a dia d'avui, amb la situació que estem i amb una moció que s'acaba d'aprovar a través de la plataforma d'afectats per la hipoteca, que hi hagin increments de sou d'aquest tipus. El que m'agradaria saber és si el comitè de treballadors n'està al corrent d'aquest increment. No sé, segurament que vostè hi ha pogut parlar i li han pogut dir alguna cosa. Li estic fent la pregunta a vostè. N'està al corrent? No li sé dir, jo. No. Jo no l'he pas nombrat, Jo no l'he pas nombrat, Vostè acaba de dir, ja que vostè ha tingut l'oportunitat de parlar, vull que el Jordi Solera digui si ha parlat de mi. No, jo no he parlat, jo simplement he vist els decrets i he vist que hi ha un increment. Vull deixar clar això, perquè m'he dit això, si això vull deixar clar, que el que està dient aquest senyor avui, jo no tinc de saber. Jo voldria saber si això, si el comitè n'està... Jo sí que li puc dir que habitualment, i en tots els casos, salvo error o omissió totalment involuntària, el que són
assignacions retributives a través de complements de productivitat, que són decisions de l'alcalde, es comuniquen al comitè d'empresa, com a mínim es comuniquen al comitè d'empresa, i el que són modificacions de la relació de llocs de treball, o sigui que són matèria que després ha de passar pel ple, ja sigui amb un decret com era el cas anterior o el mateix acord del ple, es sotmeten sempre a la mesa de negociació com estableix l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Doncs, senyor alcalde, a raó de què és aquest complement de productivitat? Me l'hauria de mirar i li podria explicar més detingudament. A veure, vostè ha firmat el decret. Sí, però prefereixo més poder-lo tenir... Si vostè dona un increment de 500 euros al mes... Prefereixo més poder-lo tenir a la meva disposició per poder-lo mirar i després poder expressar més bé de què és aquest decret. Si vostè dona un increment de sou de 500 euros al mes que acaba sent un 25% de puja del sou d'alguna d'aquestes persones, entenc jo que hauria de saber almenys el que firma i a raó de per què ho firma. Miri... Si vostè m'hagués pogut avisar, perquè això no és una cosa que hagi sapigut ara mateix, sinó que deu fer dies que ho sap, per tant, si ens ho hagués fet sapiguer, se li hagués pogut explicar més detingudament, com alguna vegada fa, doncs, que va a l'Ajuntament i se li informa, almenys a nivell de secretaria, de diversos temes, i si no és vostè algun seu company. Miri. Per tant, en aquests moments jo no tinc el document aquí davant, per tant, no tenir-lo davant, no li puc informar exactament... Fiu per randa, doncs, el que hi ha redactat i... Li diré que el divendres vaig anar a consultar els expedients, no ho vaig poder consultar perquè encara no estaven signats i com que tampoc ens dediquem professionalment a la política com em sembla que s'hi dedica vostè, tenim el temps just per anar a l'Ajuntament i mirar els expedients. Vaig veure aquests expedients el dilluns. Senyor Sureda... La política s'hi dediquen professionalment, aquella gent que poden estar a Barcelona, que poden estar a Madrid. La resta, i m'agradaria que vostè ho pogués entendre, aquí estem de pas. Bueno, cobrant un sou de 2.300 euros nets al mes. Sí, és el que vam pactar en el seu dia, quan vaig entrar, i aquí dintre doncs entrava tot. Com comprendreu, en aquests moments és una cosa que ara volen intentar... tornar a moure, per parlar-ne, doncs, perquè és una cosa que es va parlar en el seu dia i com que s'acosten les eleccions, doncs les intencions és mirar de fer demagògia amb aquest tema tal i com van fer fa gairebé 4 anys enrere. Bueno, així no sap per què li ha donat aquest complement senyor, de productivitat als treballadors. Senyor Sureda, li estic dient que aquest complement de productivitat amb aquest decret l'haig de tenir davant i després li podria explicar bé. Vale. A veure, si això no vol dir que no sàpiga quin és el complement, però prefereixo més tenir el decret davant. Tinc entès que hi havia una valoració de llocs de treball on hi havia unes fitxes i s'especificaven unes tasques. Estaríem parlant ara de... Bueno, el que vostè està explicant o està fent entraria més en el torn de pregs i preguntes, no en el torn de decrets. És que és informació de l'alcaldia, a veure, bueno, es veu un decret, això, un decret tot plegat entraria més en el torn de pregs i preguntes. Bueno, estic parlant, em sembla que estic parlant jo. Bueno, però jo li estic dient que entraria més en el torn de pregs decret, i preguntes. Hem vist que hi ha un decret on es posa un increment de sou a uns treballadors de l'Ajuntament i volem saber el perquè d'aquest increment... I a veure si vostè troba coherent fer aquestes diferències amb els treballadors, amb la resta de treballadors de l'Ajuntament, res més. No és fer diferències amb la resta de treballadors de l'Ajuntament, senyor Sureda. Passem una qüestió. En el torn de pregs i preguntes. Bueno, sense relació, és que, aviam, en l'ordre de punts del ple s'estableix el 12 que diu informació de l'alcaldia. En relació a la informació de l'alcaldia es passa una llista de decrets. Sí. Aquesta llista de decrets és la informació que ofereix l'alcaldia. Sí, es dona per informat i en sí, el quan... Sí. Però me refereixo jo que si li fan una pregunta en relació a aquests decrets que vostè passa, com a mínim vostè hauria de respondre perquè és el moment oportú és ara. Informació de l'alcaldia en relació a aquests decrets. Bueno, si vostè no pot respondre ara, bueno, l'entenem, el pròxim suposo que ja podrà respondre. Però en relació als complements aquests, vostè se'n recorda, com a mínim, si estem parlant d'una retribució fixa i periòdica? Com li he dit,
haig de tenir el decret a davant i li explicaria bé. Vale. Això és una pregunta pel secretari. Veritat que les retribucions fixes i periòdiques de funcionaris han de passar per ple? O pot un alcalde dictar-ho per decret? A veure, les retribucions que han de passar pel ple són aquelles que estan vinculades al lloc de treball. Des d'un punt de vista objectiu, com pot ser el complement de destinació o el complement específic. Aquests són, diguem-ne, naturalment el sou base també, no? En funció de la categoria, del lloc de la persona que ha d'ocupar el lloc de treball. Però hi ha un complement subjectiu, que és el complement de productivitat, que aquest s'assigna en funció d'un especial rendiment o d'una especial dedicació, etc. Ja, diguem, la llei estableix quins són. I això forma part d'una partida, d'una borsa de productivitat, la gestió de la qual és competència de l'alcaldia. I aquests no sabem de quin tipus són. Aquests són els de productivitat, concretament, el complement de productivitat que doncs retribueix això, retribueix individualment o subjectivament un funcionari en funció d'un especial rendiment periòdic, o sigui, en un període de temps, de manera, diguem, puntual. I el que són els complements específics i de destinació doncs, són retribucions vinculades al lloc, no a la persona, sinó al lloc. Per tant, vull dir, per això precisament han d'anar al ple cada cop que s'intenta, diguem, o es proposa de modificar aquesta retribució. Llavors, l'article 22.2 i de la llei de bases de règim local, quan diu que la fijación de la cuantía de las retribuciones complementarias fijas y periódicas de los funcionarios es una atribución del Pleno, llavors, això no seria pas una retribución complementaria fija y periódica. És a dir, no, vostè diu que aquest complement subjectiu està fora d'aquest article i pertany a competència de l'alcalde. Llavors, és el seu criteri. El meu, particularment. Sí, jo entenc que el complement de productivitat retribueix, diguem, una situació, diguem, momentània, puntual, que es pot estendre o un, dos, tres, X mesos, no? Però que és fruit, diguem, d'una situació peculiar vinculada a una condició subjectiva del treballador, no objectiva. Això és el que jo penso, Naturalment, vull dir, ara estem profunditzant en una normativa que preferiria tenir-la davant per poder exprimir una mica més o poder expressar-me amb major propietat, no? I major precisió. Així, senyor alcalde, m'agradaria, vist que vostè va donant complements de productivitat de 500 euros al mes a treballadors i que no sap a raó de què els dona, m'agradaria que el proper ple es comprometés i expliqués a raó de què dona aquests complements de productivitat. Senyor Sureda, jo no li he dit que no sàpiga que vaig donant complements de productivitat a raó de 500 euros, aquí com si anéssim donant calés a tort i dret per un costat i per l'altre, i això jo no li he dit. Vale? O sigui, si s'ha donat un complement de productivitat a una o dues persones, val? Aquests complements de productivitat es basaran en alguna de les tasques que puguin estar realitzant. Val? Les tasques dit això, que estan realitzant... Dit això... Estava parlant jo. Jo l'he deixat parlar a vostè. Val? O sigui, els complements que es puguin anar donant a l'Ajuntament tots estan fonamentats. No se n'han donat aquí que ningú es pugui fer creure que se n'estan donant a tort i dret 50, 70 o 80 de complements, perquè no és el cas. Val? O sigui, els complements que s'han pogut donar en el llarg dels anys doncs han pogut ser uns complements molt concrets que en aquests moments els tenen per unes tasques que estan fent més aviat podríem considerar com de forma temporal, podríem dir, i que això nosaltres doncs, es va prendre una decisió de poder ficar aquest complement. Tot va relacionat també amb una valoració dels llocs de treball que s'ha anat treballant, que es volia tirar endavant i que davant de l'ARSAL que el decret que ens van fer des de Madrid doncs, ho complica una mica,
Nosaltres també, per un altre costat, doncs, teníem intenció, i que vam deixar-ho sobre la taula perquè havíem d'acabar de retocar algunes coses, de passar doncs, per aquest ple la modificació d'alguns dels llocs de treball, entre els quals podríem dir que hi havia aquí un decret d'una modificació d'un lloc de treball. Però això estava acompanyat amb d'altres modificacions de llocs de treball que s'havien de fer i que eren tant des de dins de l'Ajuntament, administració, de la part administrativa, com també des de la part de la brigada. Bé, doncs, remarcar que és són 500 euros al mes quan a dia d'avui molta gent ni els està cobrant i, bueno, i després m'agradaria saber, perquè vostè ha dit que era referent a unes tasques, aquestes tasques que fan aquests treballadors entenc jo que estan recollides en unes fitxes de quan es va fer la valoració de lloc de treball i a raó d'aquestes tasques tenien uns punts que després es traduïen amb el sou i estava estipulat tasques, feines. Vull dir, si aquesta persona ha tingut més feina, pel que sembla que vostè diu, tot i no recordar-ho, vull dir, ens agradaria saber el per què, perquè les seves feines estan estipulades amb una fitxa. Bueno, si continuem. Res a dir, no? Estaríem parlant tota l'estona del mateix. El proper ple podrà estarà a la seva disposició el decret perquè s'ho pugui mirar i en el proper ple, com que passarà la resta de llocs de treball que s'han de modificar, si jo el decret, també jo el es podrà acabar d'explicar una mica més bé. Jo el decret l'he vist, el que m'agradaria és que el proper ple... Pensava que no havia acabat de veure. Sí, ja li he dit que vaig anar el dilluns com suposo que l'han informat. Dilluns vaig anar a l'Ajuntament i el vaig poder veure. El que em sobta és que vostè, havent firmat aquest decret i havent donat aquest complement de crèdit, vostè no sàpiga el per què, a raó de per què el dona, i m'agradaria que el proper ple ho expliqués a tothom. Senyor Sureda, li torno a dir, sí que ho sé, però no tinc el decret a davant i per tant no li contestaré. I està a la seva disposició, tot i que ja l'ha pogut veure. En el proper ple hi haurà d'altres modificacions de llocs de treball que entraran i aquestes altres modificacions doncs, es podran explicar cada una d'elles i també es podrà explicar una mica doncs, aquest punt. Precs i preguntes que havíem dit, el senyor Gómez no sé si vol fer-ne alguna o... Bé, jo, bueno, és una mica donar l'opinió en realitat amb la intervenció que ha fet el regidor Joan Sureda. Jo la veritat em quedo perplexa de que realment per d'aquesta alcaldia hi hagi increments de 500 euros al mes a treballadors de l'Ajuntament en els moments en els que estem. I trobo que té que estar molt ben justificat això, molt ben justificat. Aleshores també cal veure doncs, la persona evidentment, perquè en realitat és una persona o un lloc de treball. Si és un lloc de treball, doncs s'ha de justificar molt bé quina variació de tasques han fet que meregui, evidentment, aquest increment. Si és a nivell personal i entenc que és per una feina o una tasca duta a terme en un moment concret, evidentment aquest, diguem-ho així, complement de productivitat no té que tindre caràcter de permanència. Vull dir, en un moment determinat hi ha un volum de feina, aquesta persona pues, se li requereix pues, realitzar unes tasques que realment, pues, realment requereixen més dedicació, ho entenc. Cal també veure quines tasques són. Cal veure quines tasques són i per què aquesta persona ha tingut que fer aquestes tasques. Jo el que trobo és que si realment estem parlant d'un 20 o un 25% d'increment d'un sou d'un treballador, bueno, també cal veure el treballador aquest i el sou que ja té. Perquè un 25% d'un sou de 500 euros és una quantitat. Un increment d'un 25% de 1.800 euros n'és una altra. Bé, suposo que ens ha donat les oportunes explicacions, sí. És només això. Vull dir, però és com una mica com a reflexió de el que ha comentat el senyor Joan Sureda. Sí, jo si em permet també faré una mica de reflexió al fet de que vostè digui que queda perplex perquè mentre s'estava portant tema a la regidoria de personal va donar dos complements de productivitat
com s'ha pogut fer ara, i a part d'això doncs, també quedo perplex doncs, que parli de quantitats econòmiques quan vostè, quan estava dintre de l'Ajuntament, cobrava el doble dels regidors que ho formaven en aquell moment. Per tant, la gent d'Esquerra i els de Convergència. Miri, senyor alcalde, em sembla que hi ha coses que realment ja clamen al cel, m'entén, no? I jo penso que les seves declaracions respecte de mi ja clamen al cel. Aleshores, jo no vull entrar ara en aquesta d'això. Evidentment, si hi ha uns increments de productivitat, però realment jo recordo un d'ells que se va fer una valoració, evidentment, i a nivell de comitè d'empresa igual se va fer, en un cas concret. Aleshores, realment mai, i realment m'he fet un increment de productivitat d'un 25% d'un sou. I si s'ha fet molt justificadament. I ara no m'ho digui perquè fa 2 anys que evidentment ja no estic en el govern, ara no recordo ben bé, me n'imagino un, però, bueno, però realment sempre ha estat justificat. No, en aquest cas, bueno, jo no dic que no se pugui justificar, el que passa que costa en aquests moments un increment de productivitat de 500 euros al mes. 500 euros més són molts diners, i més encara si és un increment permanent de sou, molt. Bueno, respecte del meu sou, li tinc que dir que igual que ha dit vostè del seu sou, igualment el meu sou es va aprovant aquí. O sigui que no faci retrets d'altres persones quan en realitat també li podem fer del seu, per la mateixa regla de 3, m'entén, no? I penso que totes les meves actuacions, des de que jo vaig, quan vaig estar en l'equip de govern, doncs allà estan, i realment jo tenia unes retribucions per unes determinades qüestions, per unes assistències, per unes delegacions que vostè mateix, és que vostè mateix, me va otorgar. I això és la mentida que no se'n recordi vostè que realment em va otorgar tota una sèrie de regidories. Vull dir, escolti'm, però si no li semblava bé, en el seu moment me les hagués tret perquè realment ho podia fer, no? Per què no m'ho va fer? M'entén? Bé, hi ha un altre tema que, aprofitant ja, també volia posar en coneixement. En la darrera comissió informativa va sortir un tema que, la veritat, em va provocar una certa inquietud. Resulta que nosaltres, quan estàvem de regidors en el govern, concretament jo i els companys del grup d'Esquerra, doncs teníem unes comptes de correu. Quan realment nosaltres vàrem plegar, evidentment jo vaig fer entrega del meu mòbil i vaig dir que evidentment doncs, que, bueno, que ja no volia aquell correu, i aquell correu doncs, realment jo ja no vaig tindre accés amb ell personalment. Aleshores, en la darrera comissió informativa doncs, bueno, se va produir un fet d'un company que es veu que em va enviar un correu amb una informació, un company de l'oposició, i per error va anar a parar en el correu de l'Ajuntament. Llavors, aquest company li va sobtar i, bueno, a priori, sembla ser que aquesta compte de correu no està anul·lada. Què passa? Pues que, bueno, realment vostè es va sobtar del tema aquest i, clar, a veure, a mi m'ha generat una certa inquietud de que un correu que en cap moment es va dir que era, evidentment, jo el vaig fer servir per coses pues, de la feina, m'entén, no? Però, bueno, a veure, fins i tot és un correu que en cap moment jo vaig signar cap document en qual únicament i exclusivament se podia utilitzar per la feina, que realment els correus que m'arriben amb aquesta compte puguin ser
ser examinats, me crea una seriosa dubte, no? I aquesta dubte la varen posar de manifest a la comissió informativa. Jo confiava que se me donés una resposta. Me vaig posar en contacte amb el senyor secretari i bueno, no he rebut cap resposta. Jo penso que, com a mínim, davant d'un fet d'aquests, que, bueno, que aquí pues, no vol dir que s'hagi fet, però podíem estar parlant de vulneració de la llei de protecció de dades personals, eh? i d'altres. Aleshores, jo m'ha sobtat, com després, i senyor secretari, després de posar-me en contacte amb vostè, no tingui cap resposta al respecte. O sigui que realment jo en aquest moment resulta que tinc una compte que no sé si està anul·lada i me poden enviar correus i jo no sé si hi ha algú que pugui examinar aquests correus o no. Això és molt fort. Aleshores, jo voldria saber i que donguessin explicacions de quines són les actuacions que s'han fet al respecte, que suposo que s'hauran fet, en quina situació està en aquest moment aquesta problemàtica, que no deixa de ser preocupant, perquè bueno, jo tinc un correu, però hi ha d'altres religiosos que tenen altres correus. Aleshores, clar, és una inquietud, a veure, jo me poden enviar a mi un correu, o qui diu que no pugui no estar utilitzant el meu correu? Podria ser, si no està anul·lada. Aleshores, bueno, realment trobo que és un tema prou greu. Sí. Gràcies. Li contestarà el senyor secretari. Si em permet, fruit de ara fa una setmana es va conèixer aquesta circumstància per la intervenció d'un regidor en la comissió informativa, la resta, diguem, el personal directament vinculat en aquest servei no tenia notícia en absolut d'aquests fets, de que hi hagués unes comptes de correus. Es va comprovar, efectivament, aquests comptes hi eren, no es havien anul·lat com en el seu moment sembla que es va donar les oportunes instruccions, això és el que tinc entès, però a partir d'aquí doncs, es va iniciar tot un seguit d'indagacions, tot un seguit de verificacions o comprovacions per determinar fins a quin punt doncs, això hauria pogut ser doncs, utilitzat o visualitzat d'alguna manera. No? No consta per part de cap treballador de l'Ajuntament, cap funcionari que s'hagi en absolut tingut coneixement de l'existència d'aquests comptes oberts, encara en aquestes dates, no? Després del temps que fa, no? Que diguem-ne els usuaris ja van deixar les seves responsabilitats i després de fer les pertinents comprovacions si d'alguna manera hauria pogut ser visualitzat, inspeccionat o vulnerat, diguem-ne, el dret a la intimitat, diguem-ho així, no? S'ha pogut comprovar que això no ha estat així, ningú del personal de l'Ajuntament disposa d'accés en aquests comptes, a través del servidor s'ha pogut comprovar fins allà on és raonable, no? I allà on els coneixements ho han permès de que ningú ha entrat ni ha comprovat ni ha utilitzat en absolut aquests comptes, i a continuació, una vegada s'ha tingut una raonable certesa de que això era així, doncs s'han procedit a cancel·lar definitivament. I ara jo li puc dir que aquests comptes en aquests moments ja estan totalment cancel·lats. Però que insisteixo que, diguem, el personal que directament està vinculat a això desconeixia aquesta circumstància i s'ha pogut comprovar que efectivament era així, estaven oberts, no es havien cancel·lat, però en aquests moments estan ja totalment cancel·lats, i almenys fins allà on hem pogut comprovar ningú ha tingut accés en aquests comptes ni ha vist ni ha sapigut res respecte a això. Perdoni, unes comptes existents, aquestes comptes, els únics que no teníem accés eren els propietaris de les comptes, els titulars de les comptes. Les comptes aquestes, sota l'administració de l'Ajuntament, és possible consultar-les perquè és l'administració el que pot posar i canviar les contrasenyes, i quan tens la compte i la contrasenya, aquella compte es pot consultar. No, o sigui, fins al moment d'avui que m'acaba de dir que l'han tancat, aquestes comptes
de totes, no hi ha cap, cap garantia de que no s'hagin pogut, que s'hagin pogut consultar. És a dir, o sigui, no assegurin de que no s'han pogut consultar, perquè el que no es pot demostrar és el contrari. Jo li dic fins on nosaltres arribem. Jo li puc assegurar que desconeixíem completament aquesta circumstància. També, perquè li he comandat aquesta tarda, el servidor extern el que fa és facilitar recollir els correus i els envia al servidor intern de l'Ajuntament. El que hagi pogut passar dintre del servidor intern de l'Ajuntament tampoc ho coneixem a hores d'ara. Sí que hem pogut verificar que hi havia un seguit de comptes no només de regidors sinó també de personal que havia estat temporalment a l'Ajuntament, de treballadors, diguem-ne, eventuals, no? De plans d'ocupació i fins i tot de serveis tècnics, i igual com s'ha fet en els comptes que hi havia de regidors, s'ha fet amb tots, s'han anul·lat tots, però tinguin la certesa que en cap cas s'ha tingut el més mínim indici de que s'hagin consultat o que s'hagi pogut verificar. Altra cosa és que l'absoluta certesa no la tenim, no? Perquè no... A mi me sobta que hagi trigat 5 dies, quan jo era la persona perjudicada, en donar-li una justificació, en posar-me al corrent del que passava, i que hagi tingut que ser aquí fent aquests retrets en el ple quan realment se me comuniqui. Senyors meus, no tenen vergonya. O sigui, realment se m'ha afectat a mi, se m'ha afectat a mi, vale? La meva intimitat, se m'ha pogut quedar afectada la meva intimitat, vale? Perquè vostè no m'ho pot assegurar que realment no, evidentment, s'ha pogut tindre accés amb aquests correus, S'ha vulnerat la llei de protecció de dades, I realment fins ara no rebo cap explicació al respecte i la tinc que demanar. I això que ja li havia demanat abans, senyor secretari. Sí, però jo li puc dir que aquesta mateixa tarda, encara per part de les persones directament encarregades d'aquest tema, encara s'estava treballant en això, jo li puc assegurar, jo no li puc donar resposta immediata si no la tinc, o, diguem-ne, la responsabilitat més directa o immediata correspon a altres persones. Això no vol dir que me'n desentengui, en absolut. Ja li estic donant l'explicació aquí, el qual vol dir que no hi ha cap... Home, com a mínim mantindre'm al corrent en quina fase estava. Si s'estava treballant o no. Com a mínim això, Com a mínim hagués tingut que sentir... Miri, Jordi, perdona, però estem treballant amb el tema. O sigui, el silenci després d'una consulta que li vaig fer... Home, no toca, No toca amb una cosa tan delicada, No toca. Però... Jo voldria demanar la paraula en relació a aquest tema, a aquest assumpte. Clar, jo considero que no som regidors afectats, hi ha 4 regidors que entenc que serien afectats. Jo crec que és un fet bastant greu que potser caldria que o bé... a través de l'alcalde s'oferís que amb un informàtic per part dels regidors sol obrís les portes perquè poguessin comprovar i es quedessin tranquil·lament en relació a que no hi ha cap problema en què aquests comptes no han estat de cap manera utilitzats. S'ha elaborat un informe, a fi efecte que tothom es quedi totalment tranquil per desvirtuar qualsevol dubte. S'ha elaborat una informació precisa sobretot això, aquesta tarda encara s'estava tancant i estarà a la seva disposició, inclús s'ha aixecat un acte en el moment en què s'ha procedit a la cancel·lació d'aquests comptes per deixar-me constància i jo com a fedatari públic que sóc, doncs, poder-ho acreditar amb la persona que directament... No, però em refereixo a un tècnic que sigui de la seva part, que puguin vosaltres, amb el tècnic vostre i el tècnic dels regidors que busquin, pues, comparèixer i visualitzar-ho allà. No hi ha el més mínim problema, és al contrari. Ja li puc assegurar, perquè nosaltres som els primers que, jo en particular, com a secretari del tècnic, ens hem sorprès i hem tingut la voluntat, no només de cancel·lar el compte, sinó abans de fer-ho, poder examinar si algú havia pogut tindre accés en aquests comptes. O sigui, no hem procedit a tancar-los fins que hem tingut
aquesta certesa fins allà on és raonable de tenir-la. Eh? O sigui la veritat que, i la fe absoluta... O sigui que no... hi ha hagut una empresa molt especialitzada, suposo jo, que ha buscat el rastre en el servidor per veure si realment hi havia hagut lectura d'aquests correus. Segona qüestió, vull dir, escolti'm, vol dir que si és una compte meva i que no s'ha donat de baixa abans d'anul·lar el compte... me podrien haver ensenyat els correus que tinc a la meva compte que m'han enviat perquè estava rebent correus. Això ho tindré accés o no? Això no ho puc dir. Jo, No, no, és que clar, jo no ho sé, perquè si m'han anul·lat una compte, home, des del moment que hi ha la compte, o sigui, si la compte està anul·lada, que s'anul·la, els correus no arriben. Però si la compte no s'anul·la, doncs allà van arribant una sèrie de correus. Clar, i llavors vostès, és que clar, jo trobo que és que no s'han posat a contacte amb mi per res. Clar, a veure, si hagués sigut el que toca, dius, escolta'm Jordi, estem treballant en això, si trobem la compte aquesta que està oberta, bueno Jordi, i en el reste de regidors, que no sé com estan les seves comptes, si hi ha correus, a veure, com ho hem de fer això? O els avorrem? Els copiem? Què fem? Bueno, copiar no, perquè no poden tindre accés als meus correus. Estan vulnerant la meva intimitat. No, no, de cap manera. Ah. Ni la llei de protecció de dades ni estem vulnerant absolutament. Home, perdoni, però jo la veritat, si resulta que hi ha que la possibilitat de tindre accés a un compte que m'envien correus i que jo no tinc accés a aquesta compte, a mi que me perdonin, senyor secretari. Si nosaltres desconeixíem fins que algú va posar de manifest que això era així... En cap moment hi vam intervenir i ens hem assegurat de que, almenys amb l'opinió tècnica, de que ningú hi hagués pogut intervenir o que quedés algun rastre d'aquesta intervenció. Pues si mire, jo vull que s'obri una investigació al respecte per veure si realment que s'arrestegin els servidors ja perquè estic en el meu dret i que realment hi hagi persones que realment siguin capaços de realment fer un informe fiable al respecte. I no descarto el tema de que no, evidentment, no demanarà una comparació amb aquest informe. I espero que m'atinguin informats de què s'està fent. No hi ha hagut vulneració de dades perquè no hi ha... això no es pot afirmar en absolut. Vostè ho certifica que no hi ha hagut vulneració de dades aquí mateix davant del ple? Jo certifico que fins allà on m'han informat no hi ha hagut vulneració. A veure, jo necessito saber si se m'ha vulnerat la meva intimitat o no. Vostè m'ho pot certificar? Jo li puc certificar aquí? Que fins allà on jo sé no ha estat així. A mi no és suficient fins allà jo sé, ho sento molt. Expliqui'm quina part no entén del que li estic dient. Sí, no, home, jo vull saber si realment algú ha tingut accés en els meus correus. Tècnicament, no. I si aquests correus, què han fet amb aquests correus, perquè els han tingut que suposo tindre, abans d'anul·lar aquesta compte? Si algú ha tingut accés amb aquests correus a la visualització de si hi havia correus o no hi havia correus i el contingut dels mateixos. Jo tinc que estar tranquil amb això. M'entén, no? Sí, clar que sí. Escolti'm, jo de dir, no, és que fins on jo sé no hi ha hagut... Home, no, clar, perdoni, fins on vostè sap si hi ha una altra persona que en sap més que vostè. Bueno, doncs ja ho manifestarà. Clar, per exemple, jo que sé, especialistes en informàtica, etcètera, vull dir, jo parlo com vostè, com a secretari, però clar, jo no sóc cap especialista en informàtica, jo sóc un usuari i s'ha acabat. Jo entenc que aquí té que haver-hi una tasca important de dir, escolta'm, jo vull la meva tranquil·litat, m'entén, no? I que penso que tinc dret amb això, No, jo el convido que vingui a l'Ajuntament i vegi el treball que s'ha fet, els informes, els actes que hi haurà sobre... És que repeteixo que no sóc informàtic. Vostè m'aporta tota la documentació del que s'han fet, que d'haver-hi tota una justificació tècnica de totes les actuacions que s'han fet, rastrejos a nivell de servidor, suposo, etc. I a partir d'aquí, doncs, quan jo tingui una informació, ja actuaré al respecte. Si em sembla correcte, doncs s'haurà acabat. Si no, doncs, evidentment, doncs, duré les acreditacions que corresponguin, si no me convenç. Clar. D'acord. Molt bé. Senyor Drobau. Sí, nosaltres tenim preguntes. Un prec. Fa uns mesos vam entrar a una instància davant de la impossibilitat dels tres regidors de coincidir en dematins. Demanàvem que se'ns obrís l'Ajuntament unes hores cada 15 dies a la tarda sota la supervisió d'un tècnic municipal per tal de que actuéssim de bona fe i no hi hagués cap mena de problema per la consulta d'expedients. Se'ns va denegar tenint que l'horari de consulta era de 8 a 2. La problemàtica que tenim de coincidir tots tres els dematins és que
s'ha de demanar dies de festa per motius laborals i per això insistim en demanar que puguem accedir a l'Ajuntament a consultar expedients, ni que sigui un dia cada 15 dies, un dia al mes, a la tarda. Referent al... Es va convocar un ple extraordinari el mes de desembre amb l'aprovació del pressupost per tal d'aprovar-lo, que va passar per comissió informativa, on es va presentar un pressupost sense cap mena de prèvia negociació amb la resta d'equip de regidors a l'oposició. Nosaltres vam presentar una esmena a la totalitat en el pressupost i un pressupost alternatiu que nosaltres creiem que era socialment més just. Intentàvem ajustar diferents partides on se'ns va dir que se'ns facilitaria un informe econòmic per tal de procedir. Se'ns va comunicar a la passada comissió informativa que tenien intenció de convocar un ple extraordinari per aprovació del pressupost municipal d'aquest any. No tenim notícies de l'informe ni d'intervenció, sabem que algunes partides potser no s'ajusten i per tant tenim el nostre dret a continuar presentant les esmenes i adequant el nostre pressupost municipal a les esmenes que l'interventor o tresoreria cregui inoportú per tal de poder ajustar el nostre pressupost i per tant necessitem un temps per acabar d'adequar aquest pressupost alternatiu a les al·legacions que creguin oportunes els tècnics i per tant demanem que el pressupost que ens van presentar se'ns faciliti com més aviat millor amb les al·legacions oportunes per poder fer aquest pressupost. Referent a la companyia d'aigua Rec Medal, en els últims plens es havia comentat que no havia pagat les factures, volíem saber si s'havia pagat el subministrament d'aigua ja a l'Ajuntament de Vidreres. Bé. El tercer punt li contestarà el senyor Francesc. Havíem comentat en anteriors plens que hi havia hagut els transvasaments de Caldes i de més i amb el subministrament d'aigua de Vidreres, on hi havia hagut requeriments a l'empresa, que estava dintre termini de pagament, i era per saber si ja s'havia fet íntegre aquest pagament o com estava la situació. A la teva? Ah, bueno, el primer li donarem resposta. I en quant al segon, l'altre dia li va explicar al senyor... La resposta me la donaran prescrit o és una voluntat política? No, li donarem prescrit. Li donarem prescrit la resposta i el segon, doncs, l'altre dia en comissió informativa el senyor secretari va explicar perfectament doncs, a quin moment estava tot el tema del pressupost i la voluntat doncs, de que el moment en què estigués tancat a tresoreria doncs, ens poguéssim seure i començar a parlar i que això es facilités doncs, el que vosaltres doncs, havíeu aportat. I el tercer punt li contestarà el senyor Francesc Valtrons. Bé, el tema del pagament el tenim traspassat al Consell Comarcal i sé que bueno, li estan fent les reclamacions oportunes. No ha pagat la totalitat, se li estan fent les reclamacions oportunes. Bé. Següent, senyor Sureda. Sí, ja estàs, no? M'agradaria, bueno, primer apoyar el que han dit els de el grup d'Esquerra de que puguem tenir accés a l'horari que bonament ens vagi bé. Vull dir, a mi no em serveix d'excusa que diguin de 8 a 2 l'Ajuntament és l'horari de l'Ajuntament. Antigament cada grup polític podia anar a l'Ajuntament, és a dir, antigament la norma ha canviat des de que som vosaltres a l'equip de govern. Antigament, qualsevol regidor podia anar al seu despatx de l'Ajuntament a l'hora que volgués. Ja fos les 10 de la nit, les 8 del vespre, és a dir, a l'horari que pogués ser. I m'agradaria saber, senyor secretari, o comprovar si realment hi ha algun article del ROM o del ROF on te diu o on te se'ns nega que no puguem anar a l'Ajuntament a les hores que ens vagi bé nosaltres. Aquests, em sembla que és una qüestió d'organització i bueno, diguem de... Per tant, entenc que el dia que vulguem celebrar una reunió o volem anar a consultar uns expedients, trucant als vigilants si ens poden obrir o qualsevol funcionari, no hi haurà problema. Donarà la resposta següent.
Sí, vol anar dient les preguntes i referent després contestaríem. Referent a la comissió de l'aigua, aquí es va votar que, bueno, que s'engegaria tot i bueno, han passat ja, em sembla, un mes o així, i d'avui encara no sabem res. Voldrien saber com està això. Vagi dient com ha fet el senyor Duarte Drobau i també el senyor Gómez, digui totes les preguntes i després li anirem contestant. Vale. Després, m'agradaria saber com està la partida d'asfalt per reparar els sots o que pugui haver-hi en els carrers del poble. Perquè el carrer Germanó, a les Serres, des de la Festa Major, em sembla que hi ha un sot que encara està pendent de reparar. Ja, m'agradaria saber com està la partida, si és que no hi ha partida d'asfalt o així. Està a la meitat fet, no? Després, la tanca de la llar d'infants. És que quan parlo m'agrada que m'escoltin i no vull que estigui aquí parlant i vosaltres no sé què comentant. Igual que nosaltres, l'únic que vostè també ho fa a vegades. Val. Bé, la tanca de la llar d'infants, com està? Perquè realment està molt malament, no sé si degut als últims aiguats que va haver i si hi ha intenció d'arreglar-la. Té alguna pregunta més a fer? Bueno, no, només una apreciació, ja que l'Ajuntament es va personar contra la causa dels veïns contra les empreses Rec Madral i companyia Riera de Cabanyes, ja que l'Ajuntament està personat i em sembla que va contractar uns advocats, m'agradaria que aquests advocats, quan hi hagi algun requeriment de la Fiscalia o hi hagi alguna compareixença d'algun implicat, aquests advocats, ja que els estem pagant tots i estan a la causa, que facin acte de presència. Francesc, què contestes tu? En referència a la convocatòria, diguéssim que demà sortirà la documentació de la convocatòria per la formalització de la Comissió de l'Aigua, que està plantejada pel dia 10 de febrer a 8:45. Després, referent a la tanca de la llar d'infants, el Sorrer, suposo que deu... Sí. Doncs ja està el projecte preparat, que està doncs, per poder portar en el ple per incorporació de romanent. I llavors a veure si la podem executar les obres durant el mes següent. El que primer hauria d'haver, suposo jo... Bueno, primer els informarem, la comissió informativa, i llavors els informarem. Val. Vull dir que a nivell tècnic ja tenim tot el projecte preparat per poder-los presentar. Esperem també que pugui estar inclòs en el pressupost. Val. Senyor Antonio Fernández, si li vol comentar el tema del carrer Germanó. El micro. Sí, la calle Germanó, com vostè sabe, que vive allí cerca, sabe que la están haciendo. Le pediría que no vaya diciendo por ahí que yo vivo cerca o de allá, porque al final me parece que a nadie le importa donde yo viva. ¿Sabes? Simplemente esto. Lo digo porque usted pasa por allí bien a menudo y sabe cómo está. Y sabe que están haciéndolo. Yo le he preguntado cómo estaba la partida de asfalto, porque em sobta que del mes de setembre estigui allò parat. Vull dir, a setembre portem quasi 6 mesos per reparar un tros d'esborranc que deu fer uns 4 metres quadrats, no ho sé. Molt bé. Després, bueno, tinc una altra pregunta perquè m'ha vingut ara el d'això. A l'Avinguda Mediterrània veig que s'ha fet un tros de vorera i m'agradaria saber si aquesta vorera ja és definitiva. Aquesta vorera que s'està fent allà, en principi sí que ens agradaria que pogués acabar sent definitiva, l'única cosa doncs, que s'ha fet doncs, com a mesura de seguretat pels nens i nenes doncs, que van al col·legi i que van a l'institut, no? Que poguessin passar per un lloc segur i que no haguessin d'estar passant doncs, per la carretera, ja que doncs, el que era pel camp doncs, no hi podien passar-hi correctament, com és normal.
i és per això que s'ha anat a fer aquesta vorera. Doncs si és definitiva, jo hagués agraït, per evitar possibles costos posteriors, que els serveis bàsics, almenys la previsió dels serveis bàsics de llum i aigua, es hagués tingut en compte, perquè si s'han de fer, vol dir que aquella vorera s'haurà de tornar a aixecar, s'haurà de tornar a arreglar amb el cost que això comporta per les arques municipals. El tema de la llum ja hi és, ja estan allà. Doncs li agrairia que el tros aquest que va de l'Avinguda Mediterrània fins a la rotonda s'il·lumini una mica més, perquè realment a les nits no es veu res. Això ja ho tenim previst. Bé, en referència a la que comentava vostè de la personació que va fer des de l'Ajuntament, jo ahir mateix vaig parlar amb el gerent del Consell Comarcal, li puc llegir textualment, li vaig demanar sobretot que ens passessin informe de la personació, li llegeixo literalment: Joan, em diuen que voldrien informació sobre el procediment penal, sobre el procediment penal en què estem personats. Diu que hi va haver-hi la vista. Llavors, tenim contesta de l'advocat, el que passa que, bueno, si vol li puc llegir literalment, o sí que millor que els hi pugui enviar els hi puc facilitar l'informe conforme hi ha la personació i fa una mica d'explicació, i ara estem pendents de poder rebre l'informe per escrit. Va haver-hi vista al jutjat de Santa Coloma i em sembla que no hi havia cap representant dels advocats municipals. Sí, que hi va haver-hi vista. Sí que hi van ser-hi. No. Diria que no. Bueno. Bon dia, si vol li puc llegir literalment. Bon dia, li llegiré literalment. Os hago 5 cèntims de com està el procediment penal en el que hemos comparecido. Con anterioridad a nuestra personación, declaró el querellado Carlos Mayar, quien defendió el cobro de las cuotas de trasvase, justificando además que estaba legitimada por numerosas sentencias. También han declarado diversos perjudicados y la semana pasada, ahora sí ya personados, por lo que pudimos asistir al acto. Presto declaración en calidad de imputado Ana Mayar, administradora de derecho de las sociedades Riera de Cabañas y Rec Madral, quien se acogió a su derecho a contestar únicamente a la pregunta de su letrado, manifestando que su padre, Carlos Mayar, es quien administra de hecho ambas sociedades. De momento está prevista también la declaración testifical de Joan Agustí Vergés, director de l'ACA, que se celebrará en Barcelona por exhorto, a la que también asistiremos. Os mantendremos informados del devenir del procedimiento y para cualquier duda o aclaración estoy a vuestra disposición. Un cordial saludo. Això és l'escrit que ens ha enviat bé l'advocat. Doncs si s'han personat, vull dir... Home, no sé, ho ha escoltat bé, no? Tinc informacions que no hi era. No sé quines informacions són aquestes. Vostè ho posa tot en dubte sempre. Home, ho poso en dubte, senyor Francesc Beltrons, quan vostè en un ple va dir una cosa i després va mentir. Si us sembla, deixaríem el torn de pregs i preguntes i ja passaríem a la gent del públic. Poso en dubte a vegades això quan vostè en un ple va mentir. Si són tan amables, senyor Francesc, senyor Sureda, donem el torn de pregs i preguntes per acabat. És solament perquè se li ha quedat una pregunta que se li ha fet, és en quant a l'accés a l'Ajuntament demanat per diferents regidors. És a dir, que nosaltres... Es donarà resposta amb uns i després que s'hi pugui collir tothom. Però podria ser possible de determinar algun dia per accedir-hi? Ja li farem arribar. Molt bé, Francisco. Primer en Francisco. Agustín. Vostè? Doncs vostè. I en Bermúdez, després. Si és tan amable. Para llegar a un acuerdo con el banco de dar mayor voluntad a
a cambio de condonación de la deuda, y hemos hablado desde el mes de noviembre, me han dicho que sí, y hoy me han dado la requisa que sí o no. Vale. Jo li comentaria a veure si és tan amable demà de poder venir al voltant de 10:45 a les 11 a l'Ajuntament, que em poguessin parlar. Val? Si tienes, como que está bien el juzgado de Santa Coloma, Carlos de la Paz. Val. Quina hora? O les 8 del dematí, si volgués. Este desahucio se tenía que haber ejecutado el día 16 de enero, pero se consiguió aplazarlo, o sea, se paró. No, no, bueno, me ha dicho que porque tiene la agenda muy cargada. Sí, pero que no se llegó a ejecutar, ¿no? Entonces le pusieron fecha para el día 6, que es este viernes, ¿no? Mientras tanto se ha estado negociando con el banco una salida, pero el banco se ha cerrado. Bueno, hay que decir que el banco es banque. ¿Vale? Y todo eso lo decimos todo, ¿no? O casi todo. Entonces, yo lo que voy a decir, tú ya habías dicho que mañana a las 8 vaya al ayuntamiento. Si vos venía a las 8 de aquí. Sí. Lo que le vaya a decir es entonces, de lo que se trata es eso, ¿no? Y aparte de eso, yo quería decir otra cosa, en fin, como siempre, dar las gracias por apoyar la iniciativa de la plataforma. Y como siempre digo, que la iniciativa de la moción es la que se aprueba. El trabajo no termina cuando se vota y se dice sí, se aprueba la moción y tal. Cuando realmente empieza el trabajo es después de haberse votado cuando se acuerda. Y ahora que estamos aquí todos presentes, menos uno, yo quiero invitarles a todos ustedes a que si este desahucio no se puede parar por ningún medio, como firmante de una moción, apoyando una moción de Vidrera libre de desahucios, que el día 6 de febrero a las 10 de la mañana estén todos ustedes en la puerta de la Casa de María para parar el desahucio, porque la plataforma sí va a estar allí a las 10 de la mañana. Y ahí demostrarán ustedes que el compromiso que crean al aprobar una moción no solamente es decir sí, la apruebo, pero no voy a hacer nada más. No, hay que aprobarla y hay que apoyarla y hay que hacer lo que se tenga que hacer. Y si se tienen que ir delante de la casa, se va delante de la casa. Porque usted decía, es que es muy fuerte, es muy grave, es muy gordo lo que me han dicho a mí con los correos. Estoy de acuerdo con usted, yo estoy de acuerdo que es muy fuerte, muy gordo y muy importante. Pero esto también es muy importante porque se queda en la calle, con niños menores. Tiene mayores y menores, una menor de 8 años. Entonces yo les pido a ustedes que si se llega y no se puede paralizar por ningún medio, a través del banco, a través de los juzgados, que todos ustedes estén este día allí, porque hoy hemos aprobado una moción, una moción de un país libre de desahucio. Vamos a ver, porque ya el año pasado, el 28 de enero, se aprobó otra moción, y, en fin, que se han aprobado, y yo creo que, aparte del trabajo que se está haciendo desde el Ayuntamiento, la Mesa de Habitache, en colaboración con todos los esos, yo creo que si hay que dar un paso adelante y estar allí, donde tienen ustedes que dar, estar allí para no solamente dar ejemplo de que hemos firmado una moción y ya está, sino hemos firmado y aquí estamos, a plantarnos aquí, desobediencia civil, que no pasa nada, que no pasa nada con la desobediencia civil, lo que pasa es con la desobediencia bancaria, que ellos son los que tienen que estar en la cárcel y no están en la cárcel. Y ellos son los que tendrían que caerse de las casas encima y quedarse sin casa. Y no a los trabajadores, humildes trabajadores, que con un sueldo, los que pueden trabajar y pueden pagar. Y los que no, ya vemos lo que pasa. ¿Vale? ¿Dónde es? La dirección. Esto es interna fortuna.
la dirección, lo que pasa es que, de alguna manera, si esto se consigue paralizar, yo lo pondría en conocimiento del ayuntamiento, los que sean de pronto pueden estar en, digamos, en contacto con el ayuntamiento. Porque yo de ustedes no tengo el teléfono de todos. Entonces, si se consigue paralizar de algún médico o de algún medio, lo pondríamos conocimiento del ayuntamiento, secretaría, y allí ya accede a los que se comprometan ahí, se avisaría para decir, mira, que no hace falta. Entonces lo iremos ahora a tomar una cantidad para celebrarlo. No sé quién pagaría la copa, porque no puede. En la calle Agudes, número 221, en Lieja. Yo comentaré toda. Senyor Francisco, que com molt bé sap, l'equip de govern, doncs hem sigut presents, vam ser presents i vam participar per evitar un desallotjament. Després també vam ser presents als jutjats de Santa Coloma, on vam poder parlar amb el secretari i vostès coneixedor, doncs, que vam aconseguir també aturar aquell desallotjament, eh? I per tant, doncs, per part de l'equip de govern, puc comptar amb nosaltres. Últimamente se habla tanto de estos problemas de la Unidad Mediterránea, de la Unidad Mediterránea, que estuvieron ustedes, muchos de ustedes aquí. Y esto es un compromiso que sí quiero crear, aparte de todo, de que todos ustedes hagan dos horas de huequecito en su agenda y vayan a esta calle a paralizar el desahucio de María, si es que es necesario y la plataforma no la ha podido parar por otro medio. Muy bien, fem la Gloria. Hola, yo quería decir, ahora cuando el señor Macron ha hablado de Red Madrid, la problemática que hay porque Red Madrid ha cobrado de todos, digamos, los abonados del agua, pero al ayuntamiento aún no le ha dado la deuda esta que hay, no sé por cuándo andará ahora. Yo recuerdo, me ha hecho recordar, una reunión que tuvimos en el ayuntamiento de las primeras, no quería que accediéramos, pero luego accedimos algunas personas, que yo pregunté, ¿a quién tenemos que pagar el agua ahora? Y el señor Bartrón dijo, ¿a quién se lo pagaba usted siempre? Y dije, a Red Madrid. Pues entonces se las tiene usted que pagar a Red Madrid. Ahora rebobino y digo, madre mía, si en ese momento se me hubiera hecho un poquito de caso, y ese dinero no se le hubiera pagado a Red Madrid, se le hubiera pagado al ayuntamiento. Ahora ustedes y el Consejo Marcal no estarían reclamándole a Red Madrid la deuda del agua. Nada más que esto. Y otra cosa, sí que les pediría, en el parking que hay aquí enfrente del Colegio de San Isla, es que no hay una santa luz. Es que allí aparcamos y es que no vemos ni la cerradura, por favor, una vez. D'acord. Senyor Agustí. Sí. Hay algo. Ya no lo sabe el Antonio. Hay uno con el agua que fue uno se metió en el cuarto y todavía está sin ir. Y ahora vuelve a llover. Y se dan más grande si no se arreglan. No es pas por donde es muy perro. La calle Bor. Y en la calle Arbón también hay un proyecto que es por el número del 12 al 18 o cosas así, en la parte del número 3 no confunda. Allí, aquello está bastante mal, así que había falta no que hicimos por la tierra. Mamá, ¿cuánto quiero la reina? ¿Cuánto lo haré por ti? Bueno, la fe de Cristo Artel, lo que quiero decir al señor Artel, primero, que termine la calle Crisantén de Rebrojar, que cuando pasan los coches que nos cruzamos, si pasan dos coches y si van mandando, hay que meterse a la tierra por narices. Y todavía están las hierbas largas, están allí. Y están a las desbrozando.
la parte de abajo de la carretera, que haga la acera y después la carretera, la zona verde, que la hagan después. Que la acera, si cogían ahí la resto pequeña, yo creo que tenía que meterle mano y allanarle los baches que tiene, la montaña que tiene, y ya alisarla y dejarla, aunque no tenga la farta, ni tenga la acera hecha, ni ya en español. Nada de eso, por lo menos dejarla a la altura, porque me refiero a una acera que pase y que pueda subir encima de ella. Luego, lo que habéis comentado de la comisión, hace ya que se dijo eso y han pasado las 3 semanas y todavía no sabemos si se reúne la comisión o que está propuesto para hacer a la reunión o qué es lo que pasa con eso. El que he dit és que es feia la convocatòria de la formalització de la comissió de l'aigua. Formalització de la comissió, sí, efectivament. I per a la primera reunió, quan serà? Pues el 10 de febrer. 10 de febrer. Sí. Demà surt la documentació de l'Ajuntament on els demanarem que signin la persona representant i en tot cas el substitut. Que serà a l'8:30. A les 8:45. Un apunte, por favor, si me dejan, un apunte pequeñito a lo que he dicho antes. Aún estamos a tiempo de cortar de pagarle a este señor ladrón Red Madrid, lo digo con boca muy clarita. Aún estamos a tiempo de no pagarle a él más dinero, retenerlo en algún sitio y ustedes ya tienen este dinero, porque es que aún nos están dando agua de Cantar y de la desaladora. Yo creo que seguir pagándole a este señor, a ver, aquí es una deuda que estáis contrayendo muy grande. Aún estamos a tiempo, ya que no se han hecho estos meses de pagar. Así que decir, señores, no paguéis a ver, se hagan una cuenta, en fin, hacer algo. Porque este señor, yo ya sabemos documento lo que va a pagar. Bé, aquest tema és un tema que es tractarà a la comissió, vull dir, el que estem intentant és garantir l'aigua en quantitat i qualitat. Vull dir, una mica és això. Bueno, però també no està la venda esta. Bé, sí, però esclar, vostè té aigua, no? Vostè té aigua de quantitat i qualitat. Doncs estem, deixi, sisplau, deixi formalitzar la comissió, comencem a treballar i anem solventant els problemes en funció dels serveis tècnics i dels serveis jurídics. És que és clar, vull dir, si està treballant. Bueno, escolti, estem fent passos o no estem fent passos? Jo l'únic que li digo és que seran els serveis jurídics que hauran de determinar si aquí li tenim que pagar o si podem recepcionar en baixa. Vull dir, i tot això que m'està preguntant vostè ja s'està treballant, s'està parlant i és el que es faran els plantejaments en els punts de la comissió, de la convocatòria de la comissió. Vull dir, fem la convocatòria de la comissió, formalització, i hi ha una sèrie de punts que ja comencem a tractar, que és el tema de l'urgència, etc etc. Vull dir que ja estem treballant. Que bé, és que... Bueno, doncs, Lo único que digo es que esto es un hincapié muy importante porque este señor ya sabemos la deuda que tiene con Ángel, bueno, por eso. Lo único que digo es que no te molestes tanto, o no se moleste tanto en que yo le diga que para el día 10 tengáis esto ahí, porque los asesores están para asesorar, pero ustedes son para decir, oiga, esto, oiga, lo otro. No sé si... Y a usted, señor Martrón, bueno, lo digo a todo el ayuntamiento, pero usted que es el encargado que lleva esto del agua, al menos tener esto en cuenta. Perdoni, em sembla que he llegit un correu literal on jo expressava dels serveis jurídics que ens donessin una sèrie d'informacions en el tema de la personació. Doncs imagini's la quantitat de correus que jo envio al Consell Comarcal els dies que passo parlant amb els serveis jurídics o amb el gerent del Consell Comarcal. Imagini's. Doncs, bueno, s'està treballant. Con esto lo quedo dicho. D'acord.
nada. De que dejemos de pagar a Ben Padrón, que lo tengan en cuenta con lo que dijo cuando... Mire, una cosa... Prenc nota i... Prenc nota, no dubti que... És que hem de... No dubti que farem tot el que calgui. Bermúdez, si ets... Espera, és igual, te pots... No, me quedo hasta la final, pero es muy importante... Digui. No sé, yo puse en conocimiento del ayuntamiento el tema de las bandas que existe en varias organizaciones, sobre todo en una, bandas organizadas que ocupan viviendas y luego esas mismas viviendas van captando clientes y los meten dentro de la casa haciéndoles pagar. Y se acabó la responsabilidad. Sé que durante un tiempo hubo una vigilancia bastante grande, sobre todo en Agua Viva, ¿no? Quiero poner el conocimiento también que ya no solamente en Agua Viva, sino que tenemos la gran sospecha de que la boa está ocurriendo también. Está ocurriendo también, ¿no? Y ya se ha denunciado a unas personas, se ha denunciado, incluso en el mismo pueblo también existe personas que están ocupando viviendas que, al parecer, no hay manera de o sea, y perdona que te lo diga, el ayuntamiento dice que no hay vivienda vaciando los bancos del pueblo para darle a una persona afectada y si la existe, porque en el cuadro del rey hay bloques de vivienda, perdón, no ha sido... Hay bloques de vivienda en el cual son de la Caixa, las han ocupado, están denunciados también, los mossos están pendientes de ellos. Y yo quería decir que nosotros ocupamos, la PA ocupa vivienda, por supuesto, pero ocupa vivienda después de haber seguido un proceso, esa familia que necesita la vivienda. El proceso que ahora es, yo les invito a todos ustedes a que descarguen de la página de la plataforma de afectados por la hipoteca el manual de la obra social. En el cual nos dice cómo se tiene que ocupar una vivienda, los pasos que tenemos que dar, dónde tenemos que ir, servicios sociales, consejo comarcal, juzgado, bolsa de la vivienda, todos los pasos. Y cuando ya hemos agotado todos los pasos, entonces es cuando, si no nos dan una solución, nos vemos obligados a ocupar una vivienda. Pero la vivienda que se ocupa es para una familia que realmente la necesita. Y no se confunda, porque es que están ya diciendo que las casas que están ocupando por ahí son de los de la plataforma. Y eso es mentira. La plataforma siempre lleva un camino y un protocolo para que una familia pueda entrar en esa vivienda. Si ese protocolo no lo lleva a cabo, esa familia no puede entrar en la vivienda. ¿Entienden ustedes? Y yo les invito a que se descarguen este manual todo, porque les será muy útil para todos, ¿eh? Y creo que sobre las mafias que están... Sí, en som coneixedors, n'hem parlat amb Mossos, també els agrairia, doncs, en els casos que vostès es trobessin de que estan ocupant una casa d'aquesta, bueno, d'aquesta forma, doncs, que si ens ho poguessin fer saber, sí, val, això nosaltres sí que els agrairíem, perquè... Val. Han estado en esa vivienda, han estado con los mozos de cuadra, han estado hablando con las personas, en fin, que no esas mismas personas se van de una casa y sí, se van a otra, y se van a otra. Es una familia que están ocupando vivienda. Val. Vivienda, y eso ya no es una familia que necesita una vivienda. No, que es, van a hacer negocio. Por eso hago hincapié en que si hay que reforzar un poco más la vigilancia en las organizaciones, que es donde más se está dando, hacer un pequeño esfuerzo y reforzar un poquito más la vigilancia en ese caso, ¿vale? Muy bien. Rodes. Bueno, jo volia aclarir una cosa. Jo aquesta nit he vingut aquí a un ple ordinari, no? I no, la meva intenció avui no era intervindre, perquè era que no em tocava, no hi ha cap relació que em toqués per intervindre. Però sí que vull ara intervindre perquè, bueno, després del cas que s'ha viscut, no? De que ha hagut el senyor Joan, no? Que ha reclamat una sèrie de coses de l'Ajuntament, i vostè, senyor alcalde, l'ha contestat, perquè ja s'havia ficat en contacte amb mi o que jo ja l'havia contestat, vull deixar clar aquesta nit que jo amb el senyor Joan no he parlat de res. Jo, senyor Joan, vostè, garantizo. Jo no he parlat amb ningú d'aquesta taula que hi ha aquí de res sobre el que s'ha comentat. Bé, a partir d'aquí,
Doncs vull comentar que com a president del comitè d'empresa, parlo, no? Soc defensor de tots els treballadors que hi ha a l'Ajuntament. Tots els treballadors que hi ha a l'Ajuntament vull que se sàpiga que es mereixen el sou que tenen i els inclús en augments que puguin haver-hi, entesos? Entenguem perfectament el que està succeint avui aquesta nit aquí, que tenim persones afectades per les hipoteques, persones parades i tal, i doncs es poden barrejar moltes coses, no? Però que els treballadors d'aquest Ajuntament es mereixen el que tenen i inclús molt més, perquè cada vegada se les exige mucho más, ¿vale? I sobretot cada vegada, com que hi ha menys mecanismes econòmics, hi ha menys mecanismes per poder contractar, com es feia fins ara, de fora, se les està exigint molt més a tots els treballadors d'aquest Ajuntament. Per això, en aquell moment, quan tot l'equip de govern que vau entrar, el senyor Eduard, Jordi Camps, el senyor Gómez i tal, vostès van ser els que van dir de ficar-se en fer una revisió de la valoració actual que tenim a l'Ajuntament. Es va acabar dient que el que volien era una valoració nova. Nosaltres ja les van dir de que això no es podia portar a terme. I ara s'ha demostrat, vostè mateix ha dit, que des de Madrid li han dit que això no pot tirar endavant, etc. etc. Vale? Nosaltres som defensors que des de fa 2 anys enrere haguéssim fet el que ara al final volem fer, que és una reclassificació de molts llocs de treball que s'ha pogut veure que estan fora de lloc. I un exemple també perquè la gent ho pugui entendre és que dos peons de la brigada municipal estiguin portant maquinària pesada com retroexcavadores, tractors, que això és l'oficial de primera, se li està reclamant una reclassificació del seu lloc de treball. Això, tot això està molt justificat. ¿Vale? Doncs el que vull dir és que tots els llocs de treball que es portin en aquest ple estaran justificats i de ple dret. El que sí que trobo una discriminació, i això ho tinc que dir, jo sobre els plusos que doni el senyor alcalde, que és el seu decret, no m'hi ficaré mai. Això és decisió d'alcaldia, decisió de tal, i si s'ho mereixen, ja dic que tots els treballadors s'ho mereixen. El que sí que trobo una discriminació és que es porti al ple una reclassificació d'un lloc de treball que va firmar el comitè d'empresa conjuntament en 5 mesos. I que d'aquests 5 només es porti un. Això és el que trobo una discriminació. I que els demés es tinguin que esperar. I que es tinguin que esperar al pressupost. Que el pressupost no sabrem mai quan s'està estudiant o quan se farà. Quan des del comitè d'empresa sempre s'ha dit que la reclassificació dels llocs de treball i la reclassificació de la RLT es pot portar a part dels pressupostos. Això, senyor alcalde, no m'ho pregunti, si tinc que preguntar no m'ho pregunto, hosti, això senyor alcalde vostè és saber usar, m'entén? I vull deixar-ho ben clar, això. I m'agradaria que a partir de demà, ja que ha hagut aquesta desclassificació, de que ha hagut un lloc de treball que tenia que esperar-se també als pressupostos, avui ha vingut a ple, per decret d'alcaldia, m'agradaria que a partir de demà parlessin de tots els altres que parlen de correcte. Com ho bé sap, la intenció que es volia fer en el moment en què es va entrar, doncs, era fer una nova valoració dels llocs de treball, que després, doncs, hi va haver-hi, doncs, un decret provinent de Madrid en què, bueno, nosaltres hi vam continuar treballant-hi pensant que ens donaria alguna possibilitat de poder tirar endavant aquesta valoració dels llocs de treball. Sap perfectament, doncs, que, bueno, s'ha anat mirant i que no hi ha aquesta possibilitat. En quant al que em comenta, aquí no s'ha portat a ple, val? Sinó que és una relació de decrets. En el fet de que hagi passat aquest i no un altre, això deu tenir una explicació jurídica i de recursos humans. Per tant, doncs, podríem dir que quedaria explicat i li podrien explicar a nivell jurídic, a nivell de recursos humans. I com molt bé sap, també, doncs, hem estat treballant, doncs, perquè diversos llocs de treball, com pot ser de gent que està com a PO, doncs, pogués ser, doncs, passar a maquinista, doncs, poguessin, doncs, poder tenir aquest canvi, i no només aquest, en aquests casos, com he dit abans, de llocs de la brigada, sinó en d'altres llocs municipals, doncs, que també hi ha d'haver-hi, doncs, aquests canvis, no? de lloc de treball. Per tant, si vol pot venir a l'Ajuntament, li podran explicar el fet de per què un sí i uns altres no. Ens hem basat, doncs, en el que han anat informant a nivell jurídic, i per això, doncs, bueno, hi ha aquest decret, i, bueno, si no l'ha vist també ho podrà veure. No l'he vist,
i el que tot... no l'he vist, i després jo crec que la resposta s'ha de donar a les persones que estan afectades i es queden. Perquè jo sí que sé el que és firma, sí que sé el que és negociar, i sí que sé el que es pot portar a ple, el que no es pot portar. Doncs jo crec que doncs la resposta són les persones. Això també ho podem fer-ho, de parlar directament amb les persones que serien afectades i doncs explicar-los-hi. Val? Ara, deixant a part, i esperem que si tot no es porta, es pugui portar a terme aquestes... El que es volia fer doncs, era ja portar-ho en aquest ple, l'únic que es va prendre la decisió doncs, de treure-ho en aquest, en el passat. Com vam parlar, i això jo no m'amago, com vam parlar vostè i nosaltres, sí. Ja van dir que queden pocs plens per poder decidir i portar coses a ple. I que ja que no s'havia fet la relació de treball, consideraven que hi havia llocs molt clars que es tenien que fer. Bé. I en aquests llocs tan clars, doncs que com ho bé sap, els dos en vam estar parlant, vam estar dient doncs, que hi havia la necessitat de fer-ho. L'únic que és clar, si s'ha de deixar sobre la taula perquè va de mirar i portant en un proper ple, doncs ho cobrem portant. Però espero que no tinguem que esperar d'aquí dos mesos. No es preocupi. És extraordinari, igual que s'han fet altres. No es preocupi, no haurem d'esperar d'aquí dos mesos, esperem que no sigui d'aquí dos mesos. I les intencions també serà doncs, que pugui ser retroactiu, com ho bé sap. Bueno, pues encara ni que fem la paraula que pugui ser retroactiu. Sí. Fem la paraula. Ara deixant l'assumpte de personal, jo li volia preguntar al senyor Francesc sobre el tema de l'aire que acaba de dir. Jo volia saber els pagaments que ha fet les empreses de l'AIA al Consell Comarcal, els ha fet en efectiu o els ha fet a través de via bancària? De moment el que ens consta són ingressos a les arques municipals per les liquidacions de l'aigua provinent del subministrament de Caldes, però no tinc informació sobre els pagaments que hagi pogut efectuar el Consell Comarcal. Sembla que en les liquidacions que li va enviar el Consell sobre la taxa de subministrament amb alta que se li va girar, doncs, va presentar un recurs i em consta que en aquests moments l'estan estudiant, aquest recurs no l'han resolt encara, i no sé si amb la resolució del recurs hi haurà una mesura cautelar de suspensió o no. Això està en mans del Consell, hem intentat que ens informin, però ens han dit que estan analitzant jurídicament la resposta que li han de donar. En quant a l'Ajuntament sí que es pot concretar més, perquè esclar, això ho sabem nosaltres, no? De moment l'Ajuntament han pagat aquestes empreses una part del deute, però no tot. També hem presentat un recurs que igualment estem estudiant. Igualment estem estudiant. Hi ha un cos que hi ha el recurs, i igual que fa dir quina és l'Andrea, que la manera que s'havia posat de pagament l'empresa, l'Ajuntament, estava publicat en la pàgina web de l'Ajuntament, al banc que va treure, i jo me la vaig mirar i fica clarament que aquesta empresa li pagarà a l'Ajuntament el mateix que pagui l'Ajuntament a l'alcalde de Malavella. Doncs el recurs que hagi presentat aquesta persona per abaratir i pagar menys, no, en teoria, no sóc jurídic, però en teoria no tindria per què ser vàlid. Bueno, així ho creiem, però vull dir, és un recurs extens i fonamentat i per tant s'ha de respondre doncs, a... El que sí que m'agradaria, és, si en qualsevol rato me puc contestar, és el tema aquest, si aquestes empreses estan pagant en efectiu o estan pagant a través de via bancària. Aquí a l'Ajuntament han fet transferències, no han pagat en efectiu. No, el Consell Comarcal. No, l'Ajuntament li està fent el Consell Comarcal. No. Ah, no? Sí, l'Ajuntament directament ha liquidat a Rec Madral, Riera de Cabanyes, li ha fet unes liquidacions dels pagaments que anem efectuant a Caldes, a l'Ajuntament de Caldes. Has comentat que aquestes empreses estaven liquidant el Consell Comarcal. El Consell Comarcal el que gestiona és la taxa municipal de subministrament en alta de la pròpia aigua de Vidreres que se li ha subministrat
a l'empresa, a les empreses. Les empreses... O sigui, nosaltres tenim delegat en el Consell Comarcal la gestió de tots els tributs locals, incloses les taxes, i particularment la taxa d'aigües. Aleshores, el Consell Comarcal ha liquidat directament, en virtut d'aquesta delegació, a Regne de l'Àlvia de Cabanyes, els hi ha liquidat l'import... O sigui... el Consell Comarcal ha cobrat dos usuaris, el Consell Comarcal ha liquidat a les dues empreses. Això, efectivament. Però les dues empreses no han liquidat cap deure, cap deute amb l'Ajuntament de Llibre. Però és que el que cobri, el que pugui arribar a acabar cobrant el Consell per aquestes liquidacions són recursos que han de venir ingressats a l'Ajuntament de Vidreres. Sí, sí, però aquest que des del Consell Comarcal que us fa dir amb vostè és caler de l'usuari, no és caler del centre d'empresari, no? No, no, és... No t'hi vull aclarir. A veure, és una taxa de subministrament en alta, o sigui, a grans empreses. L'Ajuntament de Vidreres té establerta una taxa des de fa molt de temps per subministrar en alta a, doncs, per exemple, a empreses, jo que sé, a factories o el que sigui, i també s'ha entès, o sigui, aplicable... L'aigua que se li dona a la RAM, l'aigua que se li dona a empreses del poble. Efectivament, també s'ha entès aplicable aquesta taxa, i ja es va entendre en el seu moment, a l'agost, en virtut del banc d'emergència, es va entendre aplicable també al subministrament en alta a les pròpies companyies subministradores d'aigua. I aquesta és la taxa que se li ha liquidat, se li ha girat liquidació per part del Consell, que és l'ens qui té delegada la gestió per part de l'Ajuntament. Però les dues empreses no han liquidat. No, no, a data d'avui no em consta que ho hagin fet. Vale. El Consell Comarcal li s'ha mandat les factures perquè pagui, però les dues empreses no han liquidat cap calent sobre aquesta deuta. Jo no, la informació que tinc és que no, però, i això ja és de fa uns quants dies, ara no, això hauríem d'actualitzar-ho, però així, fa uns quants dies no era així. Si us assembleix bé, els temes que fossin d'aigua, doncs el dimarts quan hi hagi la reunió, doncs que ho poguéssiu discutir allà, i això crec que aniria bé, perquè a part de hi haurien els tècnics, els advocats, i doncs seria una cosa interessant, doncs, que poguéssiu discutir les coses a la comissió. Estaríem parlant ara... Sí. Jo volia preguntar una cosa, el tema de agua. Sí. Me voy a hablar de averías. Hace dos días en calle Camomilla estaba una avería que la compañía de agua ya sabía que sale agua. Sabía desde una o dos semanas. Estaba un chorrito pequeño. Hace dos días, a las 9 de la noche, se cierra agua en dos calles, en Camomilla, en Julián, y arriba dos calles más, y hasta el próximo día, hasta la 1, no tuvimos agua. Además, los señores se presentan a las 10 de mañana y me voy a hablar con ellos. Y está, vale, educación falta, ¿vale? No. Me parece que muchos de nosotros viven ahí con niños. Yo tengo un hijo de 6 años y no podía preparar ni desayuno. Ya lo sé que vosotros decías que vas a vigilar la empresa, pero de ganas de trabajar ahí, de nada. Ninguna. Ninguna. Además, por la otra calle de Julián de vecino sale agua por un desagüe y sale desde tres semanas. Y digo, ¿podrías mirar qué pasa ahí? A ver, vamos a ver. Y ni se movía porque yo estaba en la casa. Y siempre es igual. En Camomilla, dos calles, una vez en la mes, una vez en un mes y medio, siempre una avaría. Y siempre sin agua. Y además no tiene gana, no tiene gana. Viene tres, uno trabaja, uno mira, a las 5, una menos 5, coge y se va. Me parece que no es normal. Esteban. Sí, bueno, aquest tema que està exposant vostè, dintre de la comissió també els serveis jurídics estan estudiant una nova reglamentació, una nova ordenança per poder actuar amb contundència, perquè el banc d'alcaldia va quedar amb aquest tema, hi havia uns buits legals que no podíem actuar, i amb aquesta nova ordenança que ens van plantejar els serveis jurídics, que és la que es treballarà a la comissió, doncs és on podrem actuar i mirar exactament tot aquest problema, aquesta problemàtica que expressava vostè. Yo no digo para culpar vosotros, pero... No, però al principi que... Sí, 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 sí. Que queda constància, que ellos siguen igual. Sí. Siguen igual.
Sí, sí. Está todo lo general. Sí, sí. Además, dos casas abajo, hay una casa también ocupada, y donde está la contador, sale agua de chorro por la calle. Claro, que ella quiere decir que no puede ser que en 2 semanas arreglar una avería. No, no, si está, está entès. Sí, està entès perfectament. El que li comentava una mica és que aquesta nova ordenança farà la regulació i que podem actuar ja en contundència. Les voreres no les reparen. Hi ha gent que no pot entrar ni amb el cotxe a casa seva. Què ha fet l'Ajuntament? Estem a sobre, li han fet requeriments, que s'han posat moltes. Sempre s'ha demanat si aquests actuen incorrectament amb desconeixement de l'Ajuntament. Hi ha un seguit d'expedients sancionadors oberts i ja s'han posat sancions, eh? Hi ha hagut requeriments constants, hi ha bastants expedients que els podeu verificar en qualsevol moment, eh? Això s'ha actuat, la veritat és que s'ha actuat. Vale, doncs sí. La Ruth, aquesta senyora, i la senyoreta, i la seguim aquí. Digue'm, Ruth. Jo et volia preguntar, que és el primer tema, refereix al tema dels correus, que m'he quedat una mica parada. Jo voldria, senyor secretari, que em digués si aquests correus que s'han... que s'han mantingut oberts durant tant de temps, també hi ha correus de l'anterior mandat que hagin estat, perquè vostè ha dit que era coneixedor dels correus que hi havia, llavors m'agradaria saber si l'anterior mandat també hi havia correus oberts. Aviam, dels correus no en sóc coneixedor en absolut. El que sóc coneixedor des de fa uns dies és que uns correus de persones que ja han deixat la seva responsabilitat per raons desconegudes es mantenien oberts. Però no sabem res d'aquests correus, ni els hem vist ni res de res. No? I hem donat, després de parlar amb els tècnics corresponents, s'han donat instruccions per part de l'alcaldia que es cancel·lessin immediatament, i això s'ha fet. Però, hi ha l'anterior, no? De la legislatura anterior hi havia correus de la Diputació. Tots hi havien correus de la Diputació. Aquests correus es van acabar i es van començar a haver-hi correus de vidreres.cat per l'Ajuntament. O sigui, podeu estar tranquils que no hi ha cap correu a la legislatura anterior. De totes maneres, jo crec que ja són diferents temes que ha fet la diversa de l'Ajuntament, ara que fent referència a tot això, jo sé que hi ha passat per la Caixa, de l'oficina de la Caixa de Vidres, perquè fa un parell de mesos vaig anar com a clienta, no soc clienta, però em va trucar, vale? Perquè hi havia molts productes, es van estar molt interessats, i vam ficar el meu DNI a la Caixa, va desaparèixer encara com a signatura amb l'alcaldessa, per tant, jo sé que diria, això és aquí. Hi ha un comunicat a l'Ajuntament, jo em van dir, no, no hi ha comunicat a nosaltres, aquestes coses són molt delicades i s'haurien de dir, és un dia que hi ha un canvi d'autoritat. Per tant, jo sí que em demano que piden a la Caixa si ells han fet el canvi o si han de fer alguna gestió, o si els ajuntaments haurien de fer alguna gestió. Assegurar-se que hi ha figura com a... la meva signatura no figura ja com a president. I després un incís, un comentari en referència al que s'ha discutit abans, que realment aquestes excursions des d'aquí, jo he estat un temps allà, i se veuen grosses, des d'aquí es veuen encara pitjor, quan comencen aquestes discussions, no? Sembla molt gros que els polítics, i a dir que jo he sigut política, doncs ens dediquem a vegades a defensar-los atacant, d'acord? Sembla mal de la justícia de defensar argumentant, explicant, d'acord? Hauria de parer que els que fem aquí com a ciutadans no s'han enterat de res del que es fa a l'Ajuntament.
perquè quan els polítics, que són els nostres representants, perquè jo estic representada per una sèrie de polítics, i jo els demano a aquests polítics que per coses que passen a l'Ajuntament, i jo directament com a sala no puntari, no puntari perquè diguem-ne molt de temps en la possibilitat d'informació i segurament en el cas d'experiència real de demostra que segurament tindrà la donaria. Però ja que estan de representar els polítics nostres, quan li pregunta, senyor alcalde, senyor secretari, jo crec que havien tingut la informació preparada. Jo crec que ha sortit un cas molt flagrant. Un decret que es fa, podria no tenir fulla davant, però jo quan feia decrets, jo sabia més o menys perquè havia fet el decret. O sigui, la justificació d'un decret de l'altre dia, jo crec que s'havien recordat. Per tant, jo crec que és una boca excusa dir que és que havien parlat davant per no provocar-me. Vull dir que hi ha un canvi com aquest, senyor Carles, 500 euros de diferència amb un sol. S'han discutit, vostè és millor govern, no? I vostè avui torna a passar a l'altra porta, a l'altra barrera. Vostè quantes vegades havia demanat des del nostre grup que es semblava injust aquesta diferència de sou i vostè sempre ho havia defensat. Per què avui, senyor Camps? Per defensar-se en una cosa que el senyor Gómez, com a regidor i representant dels ciutadans, que està demanant, no està demanant informació. Per què aquest atac continu? Per què no demanes més gran de tot això? Per què no demanes tot això? I quan li pregunten, a pregunta resposta, senyor Camps, no atacs, que estem fals entre els seus atacs. Vostè deia, senyor Gómez, estan perseguint. Vostè ha perseguit, senyor Camps, alguns polítics. Per tant, deixi de perseguir, faci la seva feina i expliqui amb paraules molt concises i molt breus. No només li demano això, ja li demano ja com a ciutadans, senyor Camps. Bueno, quedo una mica parat. En cap moment doncs, estic dient que estigués en contra del sou que pogués cobrar el senyor Gómez, sinó que només li recordava el sou que ell tenia i ja està. En cap moment estic dient això. Miri, deixem-ho estar. Sí, està amable. Sí, senyora. Sí, senyora Ruth. I les que vostè ens feia també. No, no. I les que ens fa també. Si està amable, si està amable. Pots. Sí, sí, pots, pots. Però vull fer una petita anotació, vist que el carrer de l'Egòria Park, que és rebaixada, resulta que van apagar des de fa molt de temps, en accidents, que la cinta que la gent baixa sempre ràpid. Ara només hi ha accidents de cotxes, que potser... Bueno, quan es baixa, que és el principi de l'Egòria, no sé ben bé explicar-ho. Un dia ja passarà alguna cosa, perquè passen molts nens, que van a la cinta, i quan no, si jo me... O sigui, sortir de tarda i que em passi un cotxe així, pum! O sigui, baixa molt ràpid. Si podríeu valorar... Posar bon ressalt, no? Això ho tens. Va, li he arribat. Sí, d'aquests que són així. Jo estic cansada. Sí. Perquè és baixant i... Surto a casa i és el cotxe i ja no pot tornar. Diu, diu. Sí, ara hi... Però d'un moment que ara li donarà resposta al regidor. Perdoneu, ara li donarà resposta. Sí, hay un informe de los agentes municipales y en cuanto que se pueda pintar, se pintará la línea central y aparte se pondrá un stop al llegar bajando por la calle Rosel en la piscina, a la altura de la piscina. Val, doncs després mirarem de ficar algun ressalt metres, molts metres més abans. Sí, o més d'un. Sí, sí, ve de molt lluny aquell. Sí. Sí, potser haurem d'anar allà i mirar tot el carrer, de baix fins a dalt de tot, i mirar quants ressalts s'haurien de col·locar. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut i fins la